Bon dia a tothom. Per mi és un plaer de poder inaugurar la jornada, una jornada més, la 17a ja, de la Societat Filial de la Secció Filològica, l'ESCATERM, la Societat Filial de Terminologia. Us dono la benvinguda en nom de l'Institut d'Estudis Catalans i més específicament en nom de la Secció Filològica. I voldria dir-vos que aquesta jornada ens causa un especial interès perquè entra en el cor del que són les nostres discussions a la Comissió de Lexicografia de la Secció Filològica quan considerem si determinada paraula ha d'entrar o no en el diccionari i de quina manera ha d'entrar en el diccionari. En aquest cas, el títol de la jornada, la terminologia dels diccionaris, observem que pot donar lloc a dues interpretacions. La terminologia continguda en els diccionaris, dintre dels diccionaris, i la terminologia sobre els diccionaris. Deixem de banda aquesta segona interpretació, sobretot perquè veiem quins són els continguts de les ponències, i no parlarem pas de terminologia lexicogràfica, sinó que parlarem de termes en els diccionaris. La primera pregunta que ens fem és en quins diccionaris, perquè el títol no especifica si es tracta de diccionaris generals o diccionaris especialitzats. Clar, és una qüestió, com sabem, molt, molt, molt diferent. Sabem, de totes maneres, que es tracta en aquest cas de diccionaris especialitzats i no especialitzats per qualsevol altre paràmetre, perquè la paraula terme immediatament ens situa dintre d'un univers determinat, dintre d'un univers restringit, que és l'univers temàtic, l'univers dels àmbits de comunicació. La segona pregunta, per tant, això ens portaria a veure la diferència entre i quines són les especificitats d'un tipus de diccionari o d'un altre tipus de diccionari en relació a l'entrada de terminologia. És òbvia la resposta en aquesta pregunta pel que fa als diccionaris especialitzats. Si estem construint un diccionari especialitzat en una matèria determinada, totes aquelles unitats que formen part de la comunicació, del discurs d'aquesta matèria determinada i tenen un lloc en l'estructura conceptual d'aquesta matèria, lògicament han de ser en el diccionari. Per tant, no només les que s'utilitzen en el discurs sobre l'àmbit, en el discurs de l'àmbit del tema, sinó també i tenen un lloc i són pertinents en l'estructura, en l'estructuració conceptual d'aquest àmbit determinat. Però, és clar, en el moment en què ho plantegem en relació als diccionaris generals, aquesta és tot una altra qüestió. Per què? Perquè la primera pregunta que se'ns acudeix és hi ha d'haver termes en els diccionaris generals? Tots sabem que sí, és a dir, és una pregunta absolutament retòrica. Però ens hem d'explicar o ens hem de respondre per què calen termes en els diccionaris generals. El que és evident és que el creixement de la informació dels usuaris mitjans ens ha portat que els membres d'una comunitat lingüística amb un cert nivell d'instrucció, amb un cert nivell de formació, lògicament manegen molts termes i escolten molts termes. Per tant, totes les consultes, si un diccionari general que ha d'obeir és a la competència d'un parlant mitjà o a la competència mitjana d'un parlant d'una llengua i, a més, ha de resoldre els dubtes que pot tenir sobre les unitats que conté un diccionari, els termes necessàriament han de formar part d'un diccionari general. És evident, però, que això només obre tres interrogants. Quina terminologia hi ha d'anar als diccionaris generals? Quanta terminologia ha d'anar als diccionaris generals? I representada com aquesta terminologia? I com que jo no sóc ponent de cap de les tres qüestions, penso que és hora, doncs, de donar pas als ponents que ens parlaran, els tres primers, de la seva experiència, de la descripció de la terminologia en els diccionaris generals en què tots tres han treballat i després passarem a la segona qüestió, és i representada com aquesta terminologia, a què se'ns obrirà aquest interrogant de com s'han de definir els termes en els diccionaris generals, que ja sabeu que és objecte de polèmica, perquè segons ens ho mirem els lexicògrafs o s'ho miren els experts, la dissensió pot ser bastant gran. I jo, dit això, no em resta més que desitjar-vos una bona jornada.
Jo la seguiré durant tot el matí, per tant, podré dedicar-m'hi i espero sentir totes les vostres veus, les vostres preguntes i, sobretot, que sigui molt fructífera aquesta 17a jornada de les Catern. Moltes gràcies, Teresa. Ara passem, doncs, a la jornada pròpiament dita. La conferència anirà a càrrec de Carolina Santamarina amb el títol Criteris per a la selecció i el tractament de la terminologia en el DIEC. I, Carolina, sí. Carolina Santamaria és llicenciada en Filologia Catalana, especialitat de llengua, per la Universitat de Barcelona l'any 1990. Durant el bienni 1994-1996 va cursar el doctorat de Lingüística Aplicada a la Universitat Pompeu Fabra i va obtenir el certificat de suficiència investigadora. Treballa a les oficines lexicogràfiques de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 1990 i n'és la cap des del 2008. Especialista en lexicografia, ha treballat en les diverses edicions i actualitzacions del DIEC, el diccionari normatiu vigent, una obra que coneix en profunditat i sobre la qual ha publicat diversos articles i estudis. Seguidament, Carolina Santamaria té la paraula. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Vull agrair en primer lloc als organitzadors d'aquesta jornada que m'hagin convidat a participar-hi i espero que el que us explicaré us interessarà. Bàsicament el que us he d'explicar és la meva experiència en els projectes del DIEC 1 i del DIEC 2 i com vam treballar la terminologia en aquests dos projectes. Abans, però, i una mica recollint el que acaba d'explicar la Teresa Cabré, farem la reflexió que ella encetava, que bé, sabem que en general és acceptat que els diccionaris de llengua general han d'incloure terminologia en la seva nomenclatura. La raó és òbvia, la competència lèxica dels usuaris d'aquests diccionaris. Em sembla que no es veu bé això, o sí? Ara. La competència lèxica dels usuaris d'aquests diccionaris inclou unitats amb diversos graus d'especialització, especialment avui dia, com deia la Teresa Cabré, que els coneixements especialitzats doncs, s'han multiplicat i, a més, tenen una gran difusió a través dels mitjans de comunicació. Però cal que aquests usuaris dels diccionaris generals hi trobin les unitats especialitzades i puguin aclarir els dubtes que tinguin sobre aquestes unitats. Com deia la Teresa, també és més difícil arribar a un consens sobre quina terminologia ha d'incloure el diccionari i fins a quin grau d'especialització han de ser els termes que inclou el diccionari. Al costat dels que opinen que hauria de recollir únicament aquells termes científics o tècnics que ultrapassen el cercle purament professional i són coneguts per parlants de fora de l'àmbit d'especialització, hi ha qui defensa que el diccionari general li correspon una funció normalitzadora de la terminologia científica i tècnica i, per tant, hauria de donar cabuda a tots aquells termes necessaris per a la comunicació entre els usuaris fins a un determinat grau d'especialització. La funció que ha de fer l'obra i els usuaris a qui va destinada són aspectes que ens haurien d'ajudar a decidir aquesta presència de la terminologia. Però, és clar, la frontera entre les unitats lèxiques especialitzades i les unitats lèxiques no especialitzades és cada cop més difusa i, per tant, les decisions són difícils. Sabem que la segmentació de la realitat en matèries és una construcció artificial perquè la realitat és un contínuum. No hi ha fronteres clares entre les diferents àrees del saber i tampoc no n'hi ha entre el lèxic d'aquestes àrees. Per això es produeixen constantment transvasaments de mot del lèxic comú al lèxic especialitzat, del lèxic especialitzat al lèxic comú i entre els lèxics de les diferents especialitats entre si. A la teoria comunicativa de la terminologia, la doctora Cabré arriba a la conclusió que el parlant no té en el seu lexicó mental dues llistes diferents d'unitats lèxiques, una llista d'unitats especialitzades i una altra d'unitats no especialitzades, sinó que les primeres formen part del lèxic de les llengües, en són un subconjunt i només es diferencien de les no especialitzades per aspectes pragmàtics i comunicatius. Fet aquesta reflexió,
I abans de començar a parlar-vos del dia Q, m'agradaria fer un cop d'ull a la tradició lexicogràfica per saber d'on venim o d'on ve el dia Q. Tradicionalment, en els diccionaris catalans hi ha hagut una tendència clara a incloure-hi molta terminologia. Trobem molta terminologia en els diccionaris del segle XVII, el diccionari d'Antoni Font, Fons Verborum et Phrasium, i el de Pere Torra, Dictionarium seu Thesaurus Catalano-Latinus Verborum et Phrasium, que són de la primera meitat del segle XVII, i en trobem encara molta més en el Gasophylacium de Catalano-Latinum de Joan la Cavalleria, de finals d'aquest mateix segle XVII. Als diccionaris de la Renaixença trobem aquesta terminologia revisada i ampliada en molts casos. Sobretot en el diccionari de Bellvitges, Esteve i Juglar, Diccionario Catalán Castellano Latino, de començaments del XIX, i en el diccionari de Pere Labèrnia, el diccionari de la llengua catalana amb la correspondència castellana i llatina, de 1839. Aquest diccionari és l'obra lexicogràfica més important del segle XIX en llengua catalana i al costat del lèxic general de la llengua recull un gran nombre de tecnicismes, molt sovint il·lustrats amb definicions enciclopèdiques. Entrem en el segle XX i parlarem del Fabra, de la terminologia en el Fabra. Sabem que Fabra era un home de ciència. Sabem que era un home de ciència i que va incloure molta terminologia científica i tècnica en el diccionari general. Sovint més terminologia que no esperaríem en un diccionari d'aquest tipus. Aquesta característica, però, s'ha valorat sempre molt positivament i ha servit per defensar que és gràcies a aquest diccionari que tenim, disposem d'un lèxic català científic. Abans d'iniciar les tasques d'elaboració del dia Q, a les oficines lexicogràfiques van fer un estudi per esbrinar quina era la proporció de lèxic especialitzat en el Fabra. I aquell estudi ens va permetre comprovar que entre un 55 i un 60% de les excepcions del Fabra eren d'una àrea temàtica, eren d'especialitat. I també es va fer palès en aquest estudi que en el Fabra hi havia un gran desequilibri entre àrees. Al costat d'àrees amb una gran profusió de termes, com medicina, botànica, química, teníem àrees amb molts pocs termes, molt poc representades en aquest diccionari, veterinària, biblioteconomia, etc. Una de les explicacions d'aquest pes tan important de la terminologia en el Fabra són les fonts que va fer servir Fabra per l'elaboració del diccionari general. Concretament, o especialment, els diccionaris que va fer servir. Sabem que un dels diccionaris que més va influir Fabra és el diccionari que he esmentat fa un moment, el diccionari de Pere Labèrnia, del segle XIX, un diccionari que ja he dit que inclou molta terminologia i moltes definicions enciclopèdiques. Per a altres llengües, sabem que Fabra va consultar o va tenir molt en compte el Diccionari de la Llengua Espanyola de la Real Acadèmia Espanyola, pel francès el Diccionaire General de la Langue Française de Hatzfeld i d'Armestetter, i per l'anglès el Webster's International Dictionary of the English Language. Tots tres diccionaris també són un clar exemple de diccionari general que inclou una elevada proporció de terminologia. I l'altra font, que de ben segur fou determinant en el procés de selecció i representació de la terminologia en el Fabra, són els especialistes. I aquí m'agradaria analitzar una mica el paper dels especialistes en l'elaboració del diccionari general. Fabra considerava que la col·laboració dels especialistes en la tasca lexicogràfica era necessària i una prova n'és l'intercanvi epistolar entre Fabra i dos especialistes de botànica que van col·laborar en el Diccionari General, Manuel de Garganta i Pius Fontiquer, un epistolari que fou publicat per l'Institut. I en les cartes que Fabra enviava a aquests dos especialistes podem veure quina mena de col·laboració els demanava. Concretament els demana que afegeixin, ell els envia llistes de termes i els demana que afegeixin aquestes llistes tot allò, tots aquells termes que hi trobin a faltar i que considerin indispensable o inconvenient de recollir en el nou diccionari. Per tant, els demana que seleccionin nomenclatura.
En segon lloc, els demana que proposin la forma que han de tenir aquests termes, mirant d'evitar sempre aquelles formes que són defectuoses o bé preses del castellà. Per tant, els demana també que indiquin com s'ha de representar aquesta nomenclatura. I finalment, els demana que defineixin els termes amb definicions científiques, breus i exactes. El resultat el coneixem. El Fabra és un diccionari amb una elevada proporció de lèxic d'especialitat. El doctor Carles Miralles, en un article que du el títol de Lèxic comú i lèxic d'especialitat en el DIEC, arribava a la conclusió que el lèxic especialitzat del Fabra era també el lèxic comú, o dit d'una altra manera, era el lèxic especialitzat que formava part de la llengua comuna. En realitat, però, el Fabra conté molts més termes. És a dir, d'una banda, efectivament, hi ha tots aquells termes d'especialitat que ja eren d'ús general i havien passat a formar part de la llengua comuna, però també inclou aquells termes que els usuaris poguessin necessitar per a la comunicació en l'àmbit científic i tècnic. I, finalment, també recull tots aquells que podien plantejar algun problema gràfic, algun problema sobre la forma. I pel que fa a les definicions del Fabra, doncs tots sabem que són sovint, les definicions dels termes, són sovint extenses, en moltes ocasions són descripcions enciclopèdiques, amb informacions que gairebé només són d'interès dels especialistes, com ara les fórmules químiques en el cas dels compostos químics, el símbol i el pes atòmic en el cas dels elements químics, el nom científic en les definicions d'animals i plantes, però bé, són informacions que en definitiva són el reflex d'aquesta voluntat de Fabra d'aconseguir descripcions exactes i precises. I finalment, abans d'entrar a parlar del DIEC, de com vam treballar en el DIEC, faré un esment del diccionari d'enciclopèdia, que és un precedent també molt important del diccionari de l'Institut. El diccionari, em referiré al diccionari de la llengua catalana que Enciclopèdia va publicar l'any 82. La Núria ens explicarà després coses del gran diccionari, que és posterior, però jo ara em refereixo a aquest del 82. Pel que fa a plantejament general, aquest diccionari d'Enciclopèdia era d'autor del Fabra i acull la llengua comuna de Fabra. Ara bé, l'objectiu era ampliar i consolidar el lèxic català, especialment el lèxic científic i tècnic, atès que el diccionari Fabra havia quedat obsolet. Per tant, calia que fos una obra útil, d'ús quotidià o científic, una obra moderna i actualitzada i, evidentment, d'un abast superior al que tenia el Fabra i que donés resposta a molts dubtes que el Fabra ja no podia resoldre. Per a l'ampliació del lèxic científic i tècnic es procedia al despullament de la Gran Enciclopèdia Catalana. És a dir, es va extreure de la GEC bona part del material lèxic i es va recollir tot en un sol volum. En definitiva, aquest diccionari havia de ser una reducció de la GEC. El diccionari que resultà, doncs, lògicament, després de veure això que us acabo d'explicar, contenia un percentatge molt elevat de terminologia si el comparem amb diccionaris coetanis. I, evidentment, representava un enriquiment del cabal lèxic respecte del Fabra, sobretot del cabal lèxic i científic. I també significar un gran avenç en la normalització de la terminologia científica i tècnica en català. Per tot això va tenir un gran èxit de públic i ha condicionat tots els diccionaris que s'han fet posteriorment. I, evidentment, va condicionar moltíssim el DIEC. Entro a parlar directament ja de la feina que vam fer en el DIEC. L'Institut d'Estudis Catalans emprengué el projecte del DIEC amb l'objectiu de fer un diccionari amb les característiques següents. Havia de ser un diccionari institucional, l'IEC havia de figurar com a autor, però no només això, sinó que l'IEC en conjunt havia de participar en l'elaboració. Un diccionari normatiu, per tant, les unitats lèxiques que recollia i la informació associada a aquestes unitats havien de ser correctes. Un diccionari útil i actual per a la comunicació d'un parlant mitjanament culte. Interdialectal, per tant, les unitats havien de ser representatives dels parlars de tot el territori i també que fos reflex de la variació interna de la llengua, per tant, dels diferents nivells de formalitat. Aquests eren els objectius de l'Institut en iniciar aquest projecte. Pel que fa a la terminologia que havia d'incloure aquest nou diccionari,
també havia de tenir unes característiques específiques. Havia de recollir termes de tots els àmbits temàtics, termes actuals i correctes, termes prou fonamentals per donar compte de la competència d'un parlant mitjanament culte i termes suficientment representatius en tot el domini lingüístic. El projecte del DIEC I s'inicià l'any 91 i partia d'un text previ, el Fabra. Des de la publicació del Fabra s'havien produït importants avenços científics i tecnològics i l'Institut volia actualitzar el lèxic especialitzat del Diccionari General perquè l'obra resultant fos una eina útil per la comunicació en els àmbits científic i tècnic. De quines fonts parteix el DIEC? La font fonamental del DIEC és el Diccionari Fabra, perquè el que es proposava a l'Institut era actualitzar el Diccionari General de la Llengua Catalana. En segon lloc, una de les fonts més importants del DIEC fou el Diccionari de la Llengua Catalana d'Enciclopèdia, aquest publicat l'any 82. Ara no sé per què. Aquest publicat l'any 82 i pel que fa al lèxic especialitzat és la font que més influència va tenir en el DIEC I. També era una de les fonts de referència a la base de dades del TERMCAT, en aquell moment amb 500.000 de termes, altres reculls terminològics i, evidentment, els especialistes, com en el cas del Fabra, que també teníem els especialistes com a font. Les fases de treball de tota la tasca que vam fer amb la terminologia per al DIEC I són quatre, aquestes quatre que veieu: preparació de les fonts, classificació temàtica, selecció de la nomenclatura i redacció de les definicions. I ara us explicaré una mica en què consistia cadascuna d'aquestes fonts. D'aquestes fases. La primera fase, la preparació de les fonts. Aquí m'interessa sobretot destacar que hi va haver unes fonts... una de les primeres tasques que vam fer en començar aquest projecte va ser el disseny i la creació d'una base de dades lexicogràfiques. Una base de dades que anomenem BDOL, base de dades de les oficines lexicogràfiques, i que ens havia de permetre, d'una banda, abocar tota la informació de les nostres fonts de referència i, alhora, ens havia de permetre, a partir d'aquestes informacions introduïdes, redactar els articles del nou diccionari. Quan parlo de preparació de fonts, aquesta va ser una fase perquè, un cop vam tenir la base de dades feta, el que necessitàvem era introduir-hi les fonts i, per tant, feia falta preparar-les d'alguna manera. En el cas del diccionari d'enciclopèdia, els termes de la base del TERMCAT, els altres reculls terminològics, això són fonts que es van preparar manualment. És a dir, en aquell moment teníem un exèrcit de becaris que marcaven tot el que era diferent o nou respecte del Fabra i després ho introduïen a la base de dades. En el cas del Fabra, el procés va ser diferent. El diccionari de Fabra fou escanejat i codificat en col·laboració amb el projecte del Corpus Textual Informatitzat de la Llengua Catalana del mateix institut i amb el Servei de Tractament de Textos Catalans de la Universitat de Barcelona. Un cop escanejat i codificat, el Fabra va ser volcat d'una manera semiautomàtica a la nostra base de dades. Dic semiautomàtica perquè hi va haver després un procés de revisió, de comprovació que efectivament aquest volcatge s'havia produït, s'havia fet correctament. Després d'aquesta operació teníem el Fabra en format base de dades i era a partir d'aquí que podíem començar a treballar. I l'altra font que va demanar una certa preparació són els especialistes. Atès que el DIEC neix com un projecte col·lectiu de tot l'institut, no només de la secció filològica, tota la tasca relacionada amb la terminologia es va encarregar a especialistes que eren membres de les seccions de l'IEC, molts dels quals, a més, havien estat col·laboradors de la Gran Enciclopèdia Catalana. En total, hi van col·laborar un centenar d'especialistes i la preparació d'aquesta font, diguem-ne, des de les oficines i des de la secció filològica va ser posar-nos en contacte amb aquests especialistes, establir la llista d'aquests especialistes i,
i ja està. Fonamentalment són 100, un centenar d'especialistes en la primera edició del DIE. Després, en la segona, hi va haver una ampliació d'aquesta llista. La segona fase que us comentaré, que dèieu, ja us he dit abans, és la de la classificació temàtica. Un cop vam tenir el Fabra en format base de dades, ens interessava poder obtenir llistats d'àrea temàtica del Fabra. És a dir, poder dir a l'especialista de matemàtiques, poder lliurar-li un llistat de termes de matemàtiques del Fabra, termes de metal·lúrgia del Fabra. Per tant, era clar que calia introduir en totes i cadascuna de les accions del Fabra les àrees temàtiques que els eren pertinents. La pregunta era, quines àrees temàtiques? Perquè de classificacions temàtiques n'hi ha moltíssimes i havíem de fer una tria. Al final no vam triar una classificació existent, sinó que vam fer la nostra pròpia classificació temàtica. Vam tenir en compte la classificació decimal universal, però sobretot vam tenir en compte les més de 300 àrees de l'enciclopèdia i les àrees que llavors hi havia en la base B-term del tancat. Vam acarar aquestes dues llistes i a partir d'aquest acarament vam establir la nostra llista d'àrea temàtica, d'àrees temàtiques. En aquesta diapositiva veieu, per exemple, en la nostra àrea temàtica art, abraça totes aquestes àrees del TERMCAT i totes aquestes àrees de la gran enciclopèdia. I a la nostra àrea ecologia, doncs abraçava també totes aquestes dues del TERMCAT i quatre de l'enciclopèdia. Per tant, les nostres àrees eren més àmplies que no les que havíem vist al TERMCAT i a l'enciclopèdia. En total, la llista final van ser un 58 àrees temàtiques, que són aquestes que teniu en pantalla, i ens vam dedicar a introduir les àrees temàtiques a cadascuna de les excepcions del Fabra. Un cop fet això, estàvem en disposició d'obtenir aquests llistats que us deia, és a dir, llistats per àrea temàtica, és a dir, tots els termes del Fabra de cadascuna de les àrees temàtiques. I, per tant, estàvem en condicions d'iniciar la fase següent, que era la de selecció de la nomenclatura. Vam enviar als especialistes que col·laboraven en el projecte llistats per àrees en els quals se'ls demanava que ponderessin els termes que hi havia segons la necessitat que ells consideraven que fossin en el DIEC o no. Els havien d'enumerar de l'1 al 4 segons aquesta necessitat. 1 era terme imprescindible, 2 terme que convé incloure, és important i convé incloure'l, 3 terme interessant però no necessari incloure'l al diccionari i 4 terme no pertinent i per tant no hauria d'aparèixer en el nou diccionari. En segon lloc, què els demanaven? Que anotessin sobre aquests mateixos llistats els termes que hi trobaven a faltar i que, bé, per tant, a parer seu, s'havien d'incloure al diccionari. I, finalment, també els demanàvem que indiquessin quina era la forma ortogràfica que havien de tenir les unitats que seleccionaven, amb el benentès que totes les decisions sobre la grafia dels termes eren potestat de la Comissió de Lexicografia i de la secció filològica. Per tant, els demanàvem el mateix que hem vist que Fabra demanava en les cartes als especialistes. Selecció de nomenclatura i representació de la nomenclatura. Bé, aquí teniu un exemple de llistat, dels llistats que els enviàvem, en què els especialistes manualment feien aquesta selecció. Quan rebíem aquesta selecció feta per als especialistes, a les oficines introduíem el resultat a la nostra base de dades i el resultat final era valorat per la Comissió de Lexicografia. Feta aquesta fase de selecció de nomenclatura, entrem en la quarta fase, la de la redacció de les definicions. Cada especialista rebia la llista dels termes que havia seleccionat en la fase anterior, acompanyats de les diverses definicions extretes de les fonts de referència introduïdes a BDOL. És a dir, eren els termes seleccionats per ell amb la definició, doncs, la que hi havia en el Fabra, la de l'enciclopèdia, la del B-term, la dels diccionaris especialitzats, és a dir, de totes les fonts introduïdes
a la nostra base de dades. Llavors, cada especialista el que havia de fer era triar una d'aquestes definicions o, si no n'hi havia cap que resultés prou satisfactòria, redactar-ne una de nova. La participació dels experts en el DIEQ va evidenciar que lexicògrafs i especialistes no perceben de la mateixa manera la realitat especialitzada i, a més, tenen idees diferents sobre com s'han de representar els termes d'especialitat en el diccionari. Malgrat aquestes divergències de concepció, diguem, i algunes desavinences fruit de la pressió dels terminis de l'obra, la corresponsabilització de lexicògrafs i especialistes en la selecció i la preparació de la terminologia del diccionari fou valorada positivament. Per a uns i altres, es feia palès que la participació dels especialistes en els projectes lexicogràfics era necessària, ja sigui com a supervisors, informadors o bé com a agents actius en la redacció de l'obra. Cal dir, però, que alguns especialistes van manifestar al final de l'obra un cert descontent perquè algunes de les seves propostes finalment no van ser recollides al diccionari. El resultat el coneixeu, el DIEQ és un diccionari que estructuralment segueix el model de Fabra. Com Fabra presenta un elevat nombre de termes i, a més, representa un augment significatiu respecte del Fabra. De les 44.000 excepcions noves que té el DIEQ respecte del diccionari general, 25.000 són especialitzades. També representa una modernització, una posada al dia del diccionari normatiu i, a més, també va ser un pas endavant en la fixació de la forma gràfica de molts termes. Fins aquí el que us volia explicar del DIEQ i, a continuació, us explicaré el procés de treball del DIEQ 2, que s'assembla moltíssim a aquest que acabem de veure, però que potser explicaré amb una miqueta més de detall. El projecte del DIEQ 2 neix l'any 98, amb la voluntat de fer una revisió del DIEQ 1, només 3 anys després de la publicació del DIEQ 1. I per què? Perquè l'Institut va decidir fer aquesta revisió? Fonamentalment, per dues raons. D'una banda, els terminis de publicació del DIEQ 1 havien resultat massa ajustats, per la qual cosa algunes de les revisions finals es van haver d'accelerar i d'altres no es van poder dur a terme directament. I de l'altra, pel que us he comentat fa un moment, alguns especialistes es van lamentar que no s'havien tingut en compte totes les seves propostes. La revisió de la terminologia fou la tasca més complexa de tot el projecte del DIEQ 2, la que va costar més esforços i la que va tenir un termini d'execució més llarg. Començava amb aquesta tasca el març del 98 i l'acabàvem el setembre del 2005. Des del punt de vista operatiu, en aquest projecte hi distingiré dues fases, que són selecció de nomenclatura i revisió de definicions. En la primera edició he parlat de 4 fases perquè teníem la preparació de les fonts. Necessitàvem preparar les fonts per abocar-les, introduir-les a la nostra base de dades. En aquest cas, aquesta feina no calia fer-la. La nostra font de partida era el DIEQ i ja el teníem en base de dades. Es tractava de revisar el text del DIEQ. I en la primera edició també he parlat de la classificació temàtica, vam haver de fer una llista d'àrees temàtiques, cosa que en aquesta segona edició no calia. El que sí que hi vam haver de fer va ser alguns ajustaments en la llista d'àrees temàtiques, que va ser ampliada, vam passar de 58 a 76 àrees, fonamentalment per indicacions que ens havien fet els especialistes de la primera edició. En molts casos són àrees que són fruit de la partició d'àrees de la primera edició. Per exemple, el cas d'Islam, doncs els termes que tenim en l'àrea temàtica d'Islam són termes que en la primera edició teníem sota l'àrea de religió. O llenguatge administratiu, en la primera edició el teníem sota l'àrea temàtica de dret. O el cas de mineralogia, minerals, paleontologia, que en la primera edició eren dins de geologia. Això són els mateixos especialistes que en la col·laboració que van fer pel DIEQ van indicar la necessitat de fer aquestes separacions. Després hi ha alguna àrea, les altres són àrees noves i concretament aquestes, les que estan en color vermell, són 9 àrees que va revisar el TERMCAT. El TERMCAT es va fer càrrec d'aquestes 9 àrees, tant pel que fa a la selecció de la nomenclatura com
la revisió de les definicions. Per tant, diguem que en aquesta segona edició no tenim una fase de classificació temàtica perquè aquesta feina ja l'havíem fet. Passem, doncs, us explico la primera fase, la revisió de la nomenclatura. En el cas del DIEC 2 eren 117 especialistes els que col·laboraven amb les oficines, la majoria membres de les altres seccions de l'IEC o experts designats per aquests membres. El procediment és molt paral·lel al que hem vist pel DIEC 1. Les oficines enviàvem els llistats, passo a la revisió de nomenclatura, enviàvem els llistats de cada àrea a l'especialista en qüestió perquè fes la selecció de termes. Aquesta tramesa s'inicia al març del 98. La secció filològica tenia molt clara la voluntat que calia escoltar molt els especialistes, les veus que havien sorgit després del DIEC 1, d'especialistes que es queixaven que no s'havia fet prou atenció a les seves propostes, va pesar i, per tant, en aquesta segona edició hi va haver una gran cura a coordinar-se molt bé amb els especialistes. Llavors, l'inici de la revisió de la nomenclatura és el març del 98 i poc després es va fer una reunió de coordinació en què hi havia la presidència de l'Institut, presidència de la secció filològica, membres de la comissió de lexicografia de la secció i 23 especialistes representants de la resta de seccions de l'Institut. Es van lliurar els llistats i els vam donar les instruccions per la revisió de la nomenclatura. Què vam rebre en resposta? Doncs llistats com aquest que veieu, d'acord? Aquest concretament és de metal·lúrgia, de l'especialista de metal·lúrgia, que, bé, dona el vistiplau a uns quants a sintetitzar, sofre i ratlla aquests altres termes que no són de l'àrea. En aquest d'aquí sota, per exemple, sorra volcànica, diu ell, no és de l'àrea. Entenem que sorra de mullament sí que era de l'àrea i, a més, en el lloc que li toca per ordre alfabètic, proposa l'addició de dues subentrades, solució sòlida amb la definició i sorbita també amb la seva definició. Aquestes notes que veieu a llapis són coses de les oficines que quan hi vam treballar amb els llistats per introduir-los a Bedol. Per tant, vam fer això. Aquí teniu aquest text de metal·lúrgia, però aquí teniu un fragment del llistat d'informàtica en què l'especialista demana que s'afegeixi a l'article control del DIEC, la subentrada és control centralitzat, no ho veig gaire bé, control distribuït, control remot, control local i a conversió, demana la subentrada és conversió analògica digital, conversió digital analògica, conversió per... no ho veig. I aquí sota teniu de l'especialista de botànica, que demana de suprimir aquest terme del DIEC, diu que és un castellanisme i diu que la forma correcta és llubí. I encara una pàgina de l'especialista de plantes superiors. Una mica perquè veieu els materials que ens arribaven a les oficines. Aquests materials, amb aquest resultat diguem, de la selecció de nomenclatura, nosaltres els introduíem a la base de dades. I quina era la següent fase? Un cop ja ho teníem introduït a la base de dades. Doncs havíem d'informar a la comissió de lexicografia de totes aquestes propostes dels especialistes. Per tant, per cada proposta d'addició, de supressió o de modificació gràfica dels termes, les oficines fèiem un informe. Un informe que té aquesta forma. D'acord? Una graella. Vam fer una graella en què miràvem de recollir la informació indispensable perquè el membre de la comissió de lexicografia valorés la proposta i finalment votés a favor o en contra de recollir aquella proposta en el DIEC 2. I que he calculat que en van fer més de 4.000 graelles d'aquest estil. Aquí tenim, per exemple, us comento la informació que recollíem en aquestes graelles. Aquí tenim una proposta d'alta d'entrada de l'especialista de medicina, d'acord? L'entrada que es proposa és aquesta, Darwinià,
En aquesta graella indicàvem si l'àrea en el dia Q era una àrea equilibrada o si estava excessivament representada o bé escassament representada. Vam fer un estudi previ en què estudiàvem justament això, el pes de cadascuna de les àrees temàtiques en el dia Q. I a continuació indicàvem la presència d'aquest mot a les fonts, a les nostres fonts de referència. Les nostres fonts de referència, doncs, si era un terme que apareixia al Fabra, si apareixia a la base de dades del Termcat, si el Consell Supervisor n'havia dit alguna cosa, si apareixia el Gran Diccionari d'Enciclopèdia, el Coromines, l'Alcover Moll, si apareixien alguns diccionaris d'especialitat i aleshores consignàvem aquí a peu de pàgina en quins diccionaris especialitzats i el corpus, si tenia ocurrències al corpus textual de l'Institut. Això pel que fa a la presència en les fonts de referència. Pel que fa al nivell d'especialització, indicàvem si era d'un nivell baix, mig o alt. En aquesta casella indicàvem si ja hi havia un sinònim en el DIEC d'aquest terme i, per tant, això facilitava el membre de la comissió si valorar si aquell terme era realment necessari o no. Pel que fa a la formació, indicàvem si era genuí o bé era un manlleu. En cas que fos genuí, si era ben format o no. I en cas que fos un manlleu, indicàvem la llengua d'origen i el nivell d'adaptació. No adaptat, NA no adaptat, adaptat gràficament i adaptat morfològicament. En aquesta casella indicàvem els motius pels quals no s'havia inclòs en el DIEQ i aquí era la graella, la casella on el membre de la comissió votava. Bé, i aquí els comentaris que fossin pertinents. Us ensenyo breument una altra graella, en aquest cas una proposta d'alta d'una subentrada de l'àrea de meteorologia. La subentrada és mar arrissada. La diferència de les graelles de les subentrades és que va afegir amb aquesta informació definició primer formant, definició segon formant. Moltes vegades les propostes d'alta de subentrades dels especialistes en el fons no eren ben bé termes lexicalitzats, prou trebats, sinó que eren sintagmes freqüents. En el cas del llistat que hem vist d'informàtica, vèiem que es proposaven d'alta entrada a subentrades com control remot, control distribuït. És a dir, nosaltres el que fèiem aquí era reproduir la definició del primer formant del sintagma, la definició del segon formant del sintagma i si el significat del sintagma era la suma del significat del primer i del segon formant, enteníem que era un sintagma transparent. I això també era una dada que el membre de la comissió podia fer decidir si allò era un terme necessari o no. Aquesta és l'única diferència en el cas de les subentrades. Per tant, la comissió de lexicografia va revisar totes aquestes graelles, ja ha dit més de 4.000, i el resultat d'aquestes votacions era comunicat a l'especialista. Les oficines fèiem un informe en què li dèiem a l'especialista de totes les propostes d'addició que ha fet, s'han acceptat aquestes i no s'han acceptat aquestes altres. I el mateix per les propostes de supressió i per les propostes de modificació de la grafia. Això s'enviava a l'especialista i l'especialista encara tenia dret de rèplica. Llavors, quan l'especialista responia, comunicàvem a la comissió de lexicografia en quins casos l'especialista deia que estava d'acord, en quins casos no. Es prenien les últimes decisions sobre la nomenclatura de l'àrea i quedava tancada l'àrea. I estàvem, per tant, en disposició de començar l'última fase, que era la de revisió de les definicions. En la revisió de les definicions, el procés de treball és molt, molt similar. L'especialista rebia un llistat amb les definicions de la seva àrea, tant dels termes que ja hi havia al DIEC com d'aquells termes nous que ell havia proposat d'afegir. Aquesta tramesa s'inicià el juny del 99, es tornà a fer en aquest mes de juny una reunió de coordinació entre la direcció de l'Institut, la secció filològica i representants de totes les seccions. Es van lliurar els llistats i les instruccions per fer la revisió de les definicions.
Al cap d'un temps ens arribava la resposta de l'especialista. Aquí teniu un exemple, torna a ser de metal·lúrgia. D'acord? Aquí tenim un fragment del llistat que nosaltres enviàvem i aquí teniu les esmenes que l'especialista a mà feia. Aquí tenim una proposta d'alta que no tocava ja, és a dir, les propostes d'alta de terme s'havien de fer en l'altra fase de revisió de la nomenclatura, però bé, aquí encara s'escolaven algunes propostes de nomenclatura. Aquí tenim esmenes de l'especialista de botànica, també. El resultat d'aquesta revisió que feien els especialistes era analitzat a les oficines lexicogràfiques perquè havíem de retocar les definicions molt sovint per adaptar-les als nostres criteris lexicogràfics, als nostres criteris de redacció i també doncs, per vetllar per la coherència interna. I quan les oficines fèiem aquesta revisió, tornàvem a fer un informe a l'especialista en què se li deia de totes les definicions que vostè va proposar, aquestes s'han acceptat sense fer-hi cap canvi, aquestes s'han acceptat fent-hi aquests canvis. Llavors l'especialista responia, amb aquestes estic d'acord, amb aquestes no, i finalment, ja, com ja quan rebíem la proposta de l'especialista, introduíem el resultat a la base de dades i tancàvem l'àrea temàtica. Per tancar aquesta intervenció meva, a veure, el resultat el coneixem tots. El DIEC2 té moltes similituds, la terminologia del DIEC2 té moltes similituds amb la terminologia del Fabra i amb la del DIEC1. En tots tres diccionaris trobem una gran proporció de terminologia. Els mètodes de treball tenen molt en comú, com hem vist, i el tractament dels termes és força, força paral·lel. El DIEC2 representa un canvi quantitatiu important respecte del DIEC1. Inclou 2.500 excepcions especialitzades més que el DIEC1, uns 1.900 articles nous, amb vària temàtica d'especialitat, també se'n van donar de baixa, per tant. I també unes 1.800 subentrades especialitzades noves. Pel que fa als canvis qualitatius, bé, en el DIEC2 es va fer també un gran esforç en la fixació de la forma gràfica dels termes. I bé, en el DIEC2 en línia, per exemple, una de les millores que vam poder assolir és que les àrees temàtiques internes de la base de dades de les oficines són públiques, es veuen en aquesta consulta per internet, cosa que bé, sembla que ha estat valorada molt, molt positivament. Jo tancaré aquesta intervenció amb una reflexió molt, molt general. Les dues edicions del DIEC són obres institucionals. En totes dues ocasions s'ha fet un gran esforç perquè els membres de totes les seccions hi participessin i tota la institució s'hi sentís representada. Com que en la primera edició hi va haver algunes veus d'especialistes que deien que no s'havien tingut en compte totes les seves propostes, la veritat és que en el DIEC2 l'esforç per que la comunicació amb els especialistes fos fluida va ser molt, molt gran, com ja heu vist per tot el procediment de treball que us he explicat. I jo crec que aquesta és una de les raons més importants per la qual la terminologia en el diccionari normatiu té aquest pes tan important, tant pel que fa al nombre de termes que inclou com pel que fa a la descripció que se'n fa. I fins aquí la meva intervenció. Espero que us hagi interessat una mica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carolina. Passem ara a la primera ponència, que ens la presentarà Núria Bord amb el títol La terminologia del Gran Diccionari de la Llengua Catalana. Núria Bord, llicenciada en Filologia Catalana, és responsable del Departament de Diccionaris d'Enciclopèdia Catalana i ha treballat més de 20 anys fent tasques diverses de coordinació, redacció i edició de diversos projectes lexicogràfics. Ha treballat en diccionaris monolingües i bilingües, especialitzats, temàtics, etc. També en diccionaris terminològics en col·laboració amb el Tercat o amb la Universitat Politècnica de Catalunya. Ha editat diccionaris en diversos suports, paper, web, aplicació. Va començar la seva formació lexicogràfica amb una beca en aquesta casa, en l'IEC, per a l'elaboració del corpus textual informatitzat de la llengua catalana. Amb aquesta introducció, passo la paraula a Núria Bord,
seguidament. Moltes gràcies, Núria. Bon dia a tothom. Gràcies per convidar Diccionaris de l'Enciclopèdia a aquesta jornada. Realment és un tema que ens toca molt directament i que és present en el nostre dia a dia. Poso el cronòmetre per ajustar-me el temps. Aviam. Ai. No. Ara sí. Parlaré sobre el Gran Diccionari de la Llengua Catalana del portal enciclopèdia.cat, és a dir, sobre el GDLC actual, no sobre el Gran Diccionari en paper, ni sobre la seva primera versió en línia, la del portal diccionari.cat, que en són els dos precedents immediats. I m'hi referiré com a GDLC, que és la sigla més àmpliament adoptada, però potser també se m'escaparà Gran Diccionari o Gran DLC, perquè també n'hem dit així internament. Resumiré la història del GDLC, explicaré com s'integra la terminologia al diccionari, algunes qüestions de macroestructura i de microestructura que tenen a veure amb la terminologia i, finalment, parlaré sobre el repte de mantenir-la actualitzada. Acabo d'esmentar els dos precedents immediats del Gran Diccionari actual, però en realitat el GDLC té una llarga història i si veurem que actualment té un ampli repertori de terminologia, aquesta és una característica que ja tenien els seus antecessors, és a dir, les diverses edicions del Diccionari General Monolingüe Català d'Enciclopèdia, que recollien, revisaven i completaven tot el lèxic de la Gran Enciclopèdia, que al seu torn, com ha comentat la Carolina, va recollir tot el lèxic de Fabra, el va sistematitzar i reorganitzar i el va completar, entre altres coses, amb molta terminologia. Perquè un dels objectius principals de la Gran Enciclopèdia Catalana i de retruc dels primers diccionaris que en van derivar va ser el de normalitzar la terminologia científica i tècnica que, en paraules de Jordi Carbonell, anys de desús havien deixat aturada o que el caràcter general del diccionari Fabra no havia permès d'entrar. La Gran Enciclopèdia ha agrupat un equip extens d'especialistes de totes les branques organitzats en seccions, la de botànica, la de música. Totes les seves propostes terminològiques passaven pels sedars d'una altra secció, la lexicogràfica, dirigida per Ramon Aramon, que llavors també era secretari general de l'IEC i president de la secció filològica. Aquesta secció lexicogràfica de l'equip de la Gran Enciclopèdia documentava les solucions en altres llengües i suggeria la forma idònia per al català. No es prenien només decisions puntuals, sinó que es fixaven criteris que havien de servir per tota l'obra, que recordeu que anava sortint per fascicles. Aquest fet va comportar milers de fitxes lexicogràfiques com aquestes, amb neologismes i també hores de deliberació. I al final, el 60% de la terminologia de la Gran Enciclopèdia va acabar corresponent a termes de nova creació. Ben aviat es va veure la conveniència d'extreure el material lèxic de la Gran Enciclopèdia per poder-ne fer una edició en un sol volum. I així es va fer amb el primer diccionari, el del 82. El coneixem com a DLC1. Com a dada quantitativa per valorar l'aportació lèxica d'aquest primer diccionari de la llengua d'enciclopèdia, val a dir que el Fabra contenia unes 50.000 entrades i el DLC1 unes 80.000, una bona part corresponent a terminologia especialitzada. No m'entretindré gaire més en els precedents del que us he d'explicar avui, la terminologia del Gran Diccionari en la versió actual, però era just que veiéssim d'on venim i que des de llavors ençà ha plogut molt dins d'enciclopèdia, com veieu en aquesta diapositiva, edicions successives i revisades de les seves obres lexicogràfiques, però per sort també fora. Ho he volgut marcar amb aquests punts suspensius. El panorama lexicogràfic terminològic català s'ha enriquit molt i ara tenim noves i bones fonts on trobar terminologia. Sobretot, és clar, el Cercater del Tercat i, com hem vist, també el DIEC. Malgrat tots aquests canvis, per nosaltres, per als lexicògrafs i editors del GDLC, la terminologia continua sent una part molt important del diccionari. Una qüestió que no deixem de banda perquè ja existeix el Cercater, sinó que pretenem mantenir rica, actualitzada, equilibrada i ben integrada en el conjunt de l'obra. I continuem treballant amb aquest objectiu. Creiem que és una exigència de la societat actual en què l'accés al coneixement especialitzat i, per tant, a la terminologia és més generalitzat. Vull aprofitar aquest breu recorregut històric per fer un petit homenatge a Josep Torres i Robergues, que malauradament ens va deixar el dia 8 d'aquest mes d'octubre. Molts de vosaltres el coneixia.
Va ser un dels redactors de la primera edició del Diccionari d'Enciclopèdia, aquest que acabem de comentar, cap de redacció de la primera edició del Diccionari Castellà-Català i Català-Castellà, però sobretot va ser assessor lingüístic i peça clau d'Enciclopèdia des del començament dels 70 i fins al 2007. Era molt erudit, tenia uns coneixements humanístics amplíssims i un gran sentit de la llengua, i va ser per nosaltres un mestre discret i generós. Dues d'aquestes fitxes tenen la seva signatura, la discussió lingüística arran de la necessitat de prendre decisions lexicogràfiques i terminològiques, ha continuat sempre Enciclopèdia i durant molts anys la saviesa i el bon criteri d'en Josep va ser inestimable. Bé, però evidentment fa molt de temps que ja no fem fitxes en paper, ara sí començo a parlar-vos del GDLC actual. Dèiem que el GDLC té molta terminologia. Per donar una dada quantitativa, podem dir que de les 88.576 entrades del GDLC, el dia que vaig fer aquesta diapositiva, unes 52.000 entrades, gairebé un 60%, tenen alguna marca d'àrea temàtica. És a dir, s'ha considerat que corresponen a una àrea d'especialitat determinada. I pel que fa a les excepcions, unes 90.000 tenen aquesta marca. Entrar terminologia en un diccionari general implica decidir com la classifiques, com la marques, com l'ordenes dins l'entrada, com la relaciones amb el lèxic comú. Us n'explico quatre coses pel que fa al GDLC. Bé, hem parlat de l'etiqueta temàtica, ja ho sabeu, pot afectar en diferent grau el contingut d'una entrada i això es mostra precisament en la posició de l'etiqueta. Per exemple, aquestes tres entrades tenen la marca de genètica, però en el primer cas, heterozigot, aquesta marca afecta totes les excepcions i per això està situada abans del primer número d'excepció. En canvi, en el segon i tercer cas, com que afecta una excepció o una subexcepció concreta, se situa després del número corresponent. Com sabeu, això el DIEC en línia ho fa diferent, atribueix la marca a cadascuna de les excepcions, encara que la comparteixin. Aquesta informació sempre s'ha mostrat en els diccionaris d'Enciclopèdia, no ha estat simplement una informació interna de treball, sinó pública, ja des de la Gran Enciclopèdia i des del primer diccionari de la llengua, i també en els bilingües. Recordem que Fabra no tenia etiquetes d'àrea temàtica i que quan es va analitzar i sistematitzar tot el Fabra per incloure'l revisat a l'Enciclopèdia, es va decidir ja etiquetar totes les excepcions per àrea temàtica quan no eren de llenguatge comú, de lèxic comú, i així es va continuar fent fins ara. Al paper, naturalment, aquestes marques sempre han estat abreujades i també va ser així a la primera versió en línia. A la versió actual, enciclopèdia.cat, però, com veieu, es mostren desenvolupades, cosa que ens fa menys críptics per a usuaris poc habituats. Aquesta classificació en àrees temàtiques té en la base de dades del GDLC dos nivells i consta en aquest moment de 48 grans àrees que inclouen 378 subàrees. L'etiqueta que s'ensenya és la de la subàrea. Vegeu com a exemple les àrees d'economia i de física, cadascuna dividida en subàrees que la delimiten d'una manera pràctica. Fixeu-vos també que dins de l'àrea d'economia, per exemple, també hi ha una subàrea anomenada economia, que serveix sobretot per etiquetar els termes més generals de la matèria. Classificar les excepcions en àrees temàtiques i mostrar-ho fa un servei evident a l'usuari i permet localitzar ràpidament l'excepció en una entrada polisèmica. Penseu que moltes entrades del GDLC són complexes, amb moltes excepcions de diverses àrees d'especialitat. Per exemple, l'article Temps té 10 excepcions i 68 subexcepcions que corresponen a 17 àrees temàtiques, tan allunyades com astronomia, cirurgia, economia, electricitat, etc. A més, és clar, d'excepcions de llenguatge comú. És evident que si vas a buscar la definició del temps gramatical, el temps en un motor o en cirurgia, aquestes etiquetes et fan força servei. Però, òbviament, l'etiqueta també té molta utilitat pel lexicògraf per restringir l'abast de determinades accions que s'han de fer sobre el corpus. És evident. Les grans àrees temàtiques poden incloure des d'uns pocs centenars d'excepcions fins a unes 8.000, com és el cas de botànica, i, en canvi, les subàrees més petites en contenen poques desenes. Intentem vetllar perquè les diferències entre el nombre d'entrades per àrea o subàrea no es deguin a desequilibris injustificables, sinó a diferències objectives
entre l'abast dels diferents àmbits d'especialitat. Intentem evitar que hi hagi supàries massa representades i altres que no hi apareguin prou. Passo aquesta per ajustar-me el temps. En general, atribuïm l'àrea temàtica a tots els sinònims d'un terme i vetllem, evidentment, per no definir-los per separat, sinó remetre dels que es consideren secundaris al principal, que és el que conté la definició. Fins i tot en alguns casos marquem amb l'etiqueta d'àrea temàtica alguns sinònims poc adequats en un context especialitzat, sinó més propis del lèxic comú, com seria voltadits, per penedís periunguial o plom per fusible. De tota manera, vegeu que aquests dos casos els marquem també amb una etiqueta de registre, en aquest cas popularment, que adverteix que no es tracta d'un terme científic i remetem a la forma més pròpiament terminològica o més adequada en un context d'especialitat. I és que aquests mots de llenguatge comú també cal tenir-los presents quan revisem la terminologia d'una àrea temàtica, per assegurar l'encaix de totes les peces al diccionari. També s'ha parlat abans de la frontera no sempre clara entre lèxic comú i terminologia. Parlaré ara sobre la macroestructura del GDLC, sobre la selecció d'entrades. També, és clar, em referiré a subentrades, és a dir, a sintagmes lexicalitzats, que evidentment són una qüestió tan important com la de les entrades, encara que no sigui tan cridanera. És fàcil afirmar que el GDLC pretén recollir tota la terminologia que pot necessitar un estudiant universitari, una persona culta amb un ampli ventall d'interessos, un consumidor de divulgació científica, etc. Concretar això amb uns criteris objectius i inequívocs de tria és més difícil. En qualsevol cas, es busca un equilibri, no sempre fàcil, entre l'opinió dels especialistes, les fonts terminològiques consultades, el lexicògraf, la importància que dones al grau de presència del terme en textos més o menys assequibles, etc. I sobretot és una qüestió de coherència i equilibri interns del diccionari, tant en la tria de les entrades com en les definicions. En tots dos casos intentem evitar descompensacions injustificables pel que fa al nivell d'especialització. Evidentment, no es tracta d'anar sumant, d'anar afegint terminologia, vetllem per aquest equilibri intern. Un diccionari és una xarxa interrelacionada d'elements i mai no pots tractar-ne cap sense tenir en compte els altres. D'altra banda, tot i que admetem que l'objectiu d'aconseguir un equilibri ideal entre les diverses àrees temàtiques és utòpic i difícil de mesurar, en qualsevol cas intentem acostar-nos-hi. Sense cap intenció d'exhaustivitat, apunto alguns criteris que considerem essencials. En primer lloc, si un terme s'usa en una definició, ha de tenir entrada al diccionari. Si no és, esclar, un derivat previsible, com un adverbi amb el sufix -ment, o un derivat amb el prefix -anti, que no hagin desenvolupat més significat que el previsible a partir d'aquests afixos tan comuns. Per assegurar aquesta qüestió, després d'un període en què s'han redactat o modificat moltes definicions, acostumem a fer un procés semiautomàtic de comprovació que no s'hagi usat cap terme que no tingui entrada. Si en detectem cap, decidim si és indispensable i adequat en la definició i, si és el cas, li fem una entrada al diccionari. En segon lloc, si el terme no és exclusiu de la comunicació entre especialistes, sinó que, tot i referir-se a un camp molt específic del coneixement, apareix en textos divulgatius o científics d'un nivell mitjà, és molt indicat donar-li cabuda al diccionari. Això no treu que per coherència, perquè surt en una definició, perquè l'especialista ho creu convenient, etc., també haguem de donar-hi cabuda alguns termes bàsics exclusius dels especialistes. En tercer lloc, cal que puguem comprovar que el terme, si és relativament nou, no és efímer, sinó que s'ha consolidat. Un diccionari general ha de reflectir una certa estabilitat, no les creacions puntuals o personals sense més recorregut. En principi, tots els lemes que tenen d'altra banda, en principi, tots els lemes que entren a la versió en línia vigent del diccionari normatiu, el DIET, tenen entrada al GDLC i els marquem amb aquest quadradet al costat de l'encapçalament. Si un encapçalament del gran DLC no va precedit del quadradet, vol dir que no és el DIET. Qualsevol peça procedent del DIET, però, l'adaptem a la resta de peces del GDLC. També consultem o fem buidatges d'altres fonts de referència lexicogràfica o terminològica
com ara, naturalment, el Cercater i la Neoloteca del Tancat, diccionaris en altres llengües, etc. Ja ho comentaré més endavant. Finalment, també entra en el GDLC una selecció d'abreviatures, símbols i sigles, alguns xenismes, una àmplia selecció de formants cultes, alguna forma que no és principal però prou estesa. Veiem-ne ara uns quants exemples. Les entrades corresponents a abreviatures, sigles i símbols no hi eren encara en la versió en paper, però sí que hi van ser des d'un determinat moment en la versió en línia. I, per tant, hi són des de bon començament en la versió del GDLC d'enciclopèdia.cat. Ja des de la primera edició, des de la gran enciclopèdia, els afixos i formants cultes han tingut entrada al diccionari. El corpus d'aquest tipus d'entrades ha anat creixent en les successives edicions i és força extens. En el cas de la terminologia, d'una entrada a un formant culte, com la forma prefixada reo o reu, o la forma sufixada estat, i indicar alguns exemples de mots que el contenen, pot ajudar a desxifrar el significat aproximat d'algun altre terme que encara que no tingui entrada al diccionari. Així, d'una banda, l'entrada reòstat s'informa dels formants cultes que han originat la paraula i a l'entrada d'aquests formants es dona compte del seu significat i es donen alguns exemples. Com hem dit abans, de vegades creiem convenient entrar algun mot o algun terme secundari, que no és el que considerem principal, però que és prou estès. Entrar-lo i remetre a la forma principal és una manera de fer constar una forma existent i remetre a la forma prioritària. En absolut, volem potenciar l'accés de formes dobles ni entrar res que contradigui la normativa. Val a dir que la nostra intenció, però, també és prescriptiva, no descriptiva. Dèiem que no volem un excés de formes dobles, sinó col·laborar a evitar la vacil·lació i a difondre i estabilitzar les formes prioritàries. Ara bé, de vegades les formes alternatives tenen o han tingut tant de pes que creiem que és necessari entrar-les, com també fa de vegades el DIEC. Seria el cas d'algun terme obsolet com aquests, que en lloc de ser eliminat del diccionari, remet a la forma considerada correcta o preferent. Quan fem revisions, podem donar de baixa un article o una excepció perquè ho considerem un error, un mot que no hi hauria d'haver entrat mai, però si el que passa és que el mot ha esdevingut obsolet, en general preferim mantenir-lo al corpus marcant-ho adequadament. Així, si es troba en un text no actual, es podrà desxifrar. D'altra banda, en algun cas molt excepcional, el GDLC entra alguna forma que no és la que el DIEC ha entrat per aquell concepte. És a dir, que no és la solució que la normativa ha fet explícita en el DIEC. I remet a la forma que sí que hi apareix i que, per tant, tracta com a preferent. Quiròfan no té, si més no de moment, entrada al DIEC, per això no està marcada amb el quadradet negre al costat de l'encapçalament. Però ja va tenir entrada al suplement de l'enciclopèdia del 1983, Coromines l'avalava, continua sent-hi a la versió actual revisada del Diccionari de Medicina que es pot consultar al portal demcat.cat, etc. Per la suma d'arguments com aquests, considerem adequat que tingui entrada al diccionari. En el cas dels canvis ortogràfics de l'ortografia de l'IEC del 2016, podríem haver optat per fer també una mena d'entrada per a les formes que havien esdevingut incorrectes, per si les buscava així l'usuari, i remetre des d'allà a les formes noves. Però van preferir esmentar en l'article de la forma nova les formes rebutjades de la manera que veieu a la diapositiva. Així, qui busqui arrítmia amb una sola R anirà a parar a arrítmia amb dues R's. I esmento ara aquesta decisió perquè, encara que no van ser els casos més comentats, la majoria de formes que van haver de canviar amb els canvis ortogràfics afectaven la terminologia. Per exemple, la nova norma que regula l'ús de la E pentètica en els mots compostos i prefixats, en geospasma va passar a escriure's amb una E, la norma que regula la grafia dels sons ròtics, com és el cas d'arrítmia, que va tornar a escriure's amb dues R's, o la supressió de la dièresi en els derivats cultes acabats amb el sufix -al, com a coloidal, ara sense dièresi. Pel que fa als manlleus, d'una banda, prioritzem les solucions adaptades al català. És el cas de polder, de l'àmbit de la geomorfologia, de blister, d'embalatge o de yodel, de música.
D'altra banda, quan conviu en un manlleu adaptat, com leasing, amb una altra forma amb els recursos propis del català, com arrendament financer, el GDLC entra al manlleu adaptat i remet a la forma catalana considerada prioritària. També entrem alguns manlleus no adaptats quan no ens consta que hi hagi un ús d'una forma catalana equivalent. Seria el cas de Blizzard. En canvi, si existeix una proposta ferma de forma catalana, sovint de la neoloteca del tancat, que ja té una certa consolidació, preferim entrar-la com a prioritària. Seria el cas de punt directe de labor de retalls i de venda automàtica. I quan ho creiem convenient, donem també entrada al manlleu no adaptat, marcant-lo amb un asterisc, perquè qui busqui el manlleu, seria el cas d'Ace, Patchwork i Vending, pugui arribar a la forma catalana. Bé, fins aquí he explicat algunes qüestions relatives a la selecció de nomenclatura. Per últim, esmentaré un criteri ben obvi, però que cal tenir sempre present. Qualsevol entrada cal que sigui una peça coherent amb la resta del diccionari. Passo a parlar ara breument de la microestructura del GDLC. No m'entretindré en algunes qüestions que són comuns amb Fabra i amb el DIEC i especialment interessants des del punt de vista de la precisió científica que requereix la terminologia. Ja les ha esmentades la Carolina, la inclusió en les definicions del nom científic de les espècies d'animals i plantes, de la fórmula química dels compostos químics, del símbol i el pes atòmic dels elements químics, etc. No m'entretinc. Tampoc m'entretinc en altres característiques que ja s'han vist parlant de la macroestructura. Destacaré només dos tipus d'informació que inclouen els articles del GDLC i que no hi són sempre en els diccionaris de la llengua i que creiem que sovint tenen un interès especial en el cas de la terminologia. Em refereixo, en primer lloc, al fet que moltes entrades del GDLC tinguin una breu descripció etimològica i que sovint indiquin la data de la primera font en què es documenta el mot. Hem vist abans que aquesta informació pot ser interessant per veure els formants d'un terme. Però també pot ser interessant en el cas de manlleus o de cultismes com aquests de la pantalla, en què la breu descripció etimològica informa sobre la llengua d'origen i si és un manlleu adaptat al català, també sobre la forma original en la llengua d'origen i també altres detalls etimològics. Malauradament, no tenim encara aquesta informació etimològica en totes les entrades, però tenim la intenció de completar-ho. La segona qüestió de microestructura que volia destacar i que no hi és sempre en els diccionaris generals és que en els casos de manlleus no adaptats, com aquests que hem vist fa un moment, el GDLC, a més de marcar amb un asterisc la seva condició d'estrangerisme, també n'apunta una pronúncia que alhora que intenta respectar els drets bàsics de la llengua d'origen, té en compte el sistema fonètic català. Finalment, comentaré alguna cosa sobre les actualitzacions de la terminologia del GDLC. Mantenir el diccionari actualitzat és una tasca ingent i probablement un repte inabastable, perquè cada dia que passa es torna a desactualitzar. Les definicions envelleixen, les classificacions que han servit de referència canvien i, com a conseqüència, les peces ja no encaixen com abans, o falten peces, o n'hi sobren, o sobretot l'enfocament ha canviat. De vegades els canvis són evidents i coneguts i fàcils d'aplicar i de detectar. Altres vegades són més subtils. És, doncs, una tasca ingent i que mai no s'acaba. Però no per això deixem de fer passos endavant en l'actualització del diccionari. Mirem de tenir objectius concrets i anar-los assolint. El moment actual té avantatges i dificultats. Un avantatge important de la publicació en línia és que ja no cal esperar una impressió en paper per ajuntar totes les esmenes, sinó que les pots anar publicant a mesura que ho tens enllestit. Ens marquem objectius en funció dels recursos i de l'oportunitat o necessitat i ho anem publicant. Un altre gran avantatge del moment és que els lexicògrafs d'Enciclopèdia som autosuficients per publicar un canvi en enciclopèdia.cat. No ha estat sempre així. En el sentit que no depenem d'un tècnic o d'un procés informàtic per actualitzar el contingut. Podem fer un canvi a la base de dades i publicar-lo immediatament nosaltres mateixos. Per altres coses sí que depenem de la intervenció d'un informàtic. El nostre procés pot ser molt ràpid, tècnicament i protocolàriament, sobretot si la qüestió és puntual o limitada a una o poques entrades. Però també és veritat que si té un abast més ampli o hi ha altres prioritats en aquell moment,
No volem fer una actuació precipitada i pot quedar a la cua de qüestions pendents i trigar més a resoldre's. Una gran dificultat del moment, però suposo que ha estat sempre així, és que la llista per fer sempre creix. Tot i que vagis assolint objectius, sempre hi ha coses per revisar, completar, millorar, i això en un moment en què tots els canvis són més accelerats i els recursos limitats. La revisió al llarg del temps del contingut terminològic del diccionari comporta canvis de diferents tipus, com us podeu imaginar, altes i baixes d'entrada i d'excepció, modificacions del lema o de la forma de les subentrades, modificacions en la definició per corregir-la, actualitzar-la, unificar-ne l'estructura, fer-la alhora rigorosa científicament i entenedora per un públic ampli, això és molt difícil, més coherent amb el conjunt de l'obra o amb altres canvis que s'hi hagin aplicat. Tots aquests canvis poden tenir diversos orígens. Una font de canvis són les revisions d'àrees temàtiques encarregades a especialistes. El tractament de la terminologia, com ha comentat la Carolina, sempre ha estat feina conjunta d'especialistes i lexicògrafs. Els especialistes fan propostes, però després els lexicògrafs, amb l'ajut dels especialistes, ho han d'integrar en el conjunt de l'obra. Una revisió per àrea temàtica normalment consta de diverses fases. Primer, fem una sortida de la base de dades de les excepcions d'aquella àrea. A continuació, demanem a l'especialista un primer diagnòstic i el comentem, sobretot per acordar la intervenció que volem que s'hi faci. Llavors, l'especialista revisa i proposa canvis amb els objectius acordats. A continuació, se'n fa la revisió lexicogràfica en contacte amb l'especialista per a consultes. Aquesta revisió pretén assegurar l'adaptació de les propostes de l'especialista als criteris del diccionari i al seu conjunt, o discutir-les si es considera necessari. I, finalment, s'introdueixen les novetats a la base de dades i es publiquen. La tasca conjunta amb altres projectes de l'editorial, com l'actual enciclopèdia en línia o Divulcat, també són una font d'actualitzacions. L'enciclopèdia és un projecte ben viu i pel que fa al lèxic es desenvolupa paral·lelament al diccionari. Acordem criteris, ens enriquim mútuament. També altres obres o projectes de la mateixa casa, com Divulcat, el portal de divulgació científica en català, pot aportar puntualment contingut terminològic. Per exemple, aquest mes s'hi ha parlat dels mini-huracans mediterranis o medicans. És un terme que va fixar la Neoloteca del TEMCAT, que ja entra a l'enciclopèdia i que caldrà valorar si cal que entri al GDLC. Evidentment, tota la producció lexicogràfica o terminològica de l'IEC, del TEMCAT, de les universitats, etc., o altres obres de referència estrangera es té en compte en la mesura del possible i si es considera pertinent per al GDLC, s'introdueix adaptant-ho al sistema intern de l'obra. Pel que fa al DIEC, com hem dit abans, el GDLC, en principi, llevat de casos puntuals o d'alguna qüestió pendent, recull tots els lemes de la versió en línia vigent del DIEC. Els marca amb un quadradet i fa les adaptacions necessàries per a l'entrada del GDLC. Pel que fa al TEMCAT, naturalment, només podem introduir una selecció de tota la seva producció, prioritzant aquells termes més rellevants de cada àrea i els que podem comprovar que tenen una extensió important. En general, donem preferència a àrees que tenen més presència a la societat actual, que es divulguen més, que surten més als mitjans, perquè entenem que són més rellevants per la majoria de parlants. També originen canvis, altres revisions de determinats subgrups no necessàriament temàtics, com ara entrades en un determinat afix, per donar un exemple, i també diverses tasques de manteniment, sovint a partir d'una qüestió puntual, estires fils i acabes revisant una bona colla d'entrades relacionades. I finalment, els suggeriments. Ja ho sabeu, es podria passar tot un equip de lexicògrafs molt de temps remenant el diccionari per diferents motius i no anar a parar aquella entrada que té una pega que un dia et fa saber un usuari, un company o un col·laborador. O potser hi passarien per aquella entrada, però com que hi estarien treballant una altra cosa, potser no veurien en aquell moment aquella pega. Per tant, sí, acceptem suggeriments i són molt benvinguts,
fins i tot quan acabem pensant, després d'estudiar-ho, que no tenen raó. Per acabar, voldria ensenyar un tuit que va fer fa uns mesos un apassionat col·leccionista de diccionaris que segur que molts de vosaltres coneixeu, en Joan Puigmalet, a través del seu compte anomenat Gasofilaci. Aprofito per donar-li les gràcies pels seus tuits ben interessants sobre diccionaris i per deixar-me fer servir aquest exemple ara i aquí. Doncs bé, en aquest tuit va mostrar, com veieu, l'última pàgina d'un diccionari menorquí vuitcentista que acabava dient fin por ahora. Doncs bé, nosaltres també, com els autors d'aquest diccionari de la imatge, pel que fa al GDLC i a la terminologia que recull, us hem explicat una mica el que hi tenim ara per ara i com va evolucionant. I la intenció és que continuï fent-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Núria. Molt interessant aquest fin por ahora. Seguidament passo la paraula a Fernando Pardo. És doctor en Ciències Biològiques i catedràtic de Zoologia de la Universitat Complutense. Des de 1982 fins a 2007 ha treballat a la Real Acadèmia Espanyola com a especialista en vocabulari científic per al Diccionari de la Llengua Espanyola i lexicògraf secretari de la seva Comissió de Vocabulari Tècnic. Ha col·laborat amb la Real Acadèmia de Ciències Físiques Exactes i Naturales en l'edició i redacció de diccionaris científics i ha estat director lexicogràfic del Diccionari de Términos Mèdicos de la Real Acadèmia Nacional de Medicina. Durant 30 anys ha traduït nombrosos llibres i tractats de zoologia i biologia marina. Ha estat secretari i vicepresident de l'Associació Espanyola de Terminologia AETER des de la seva fundació el 1997 fins al 2012. Fernando Pardos, tienes la palabra. Muchas gracias. Pues muchas gracias, doctora Bonet, por la presentación. Muchas gracias a los organizadores de esta jornada por invitarme, especialmente a Miquel. Y también muchas gracias, como no, a mi querida Teresa Cabré, que siempre tiene la culpa de que yo esté liado en estas cosas. Como ven ahí en el título, el boleo es un método agrícola para la siembra, generalmente de cereales, que utiliza una técnica manual para esparcir semillas y que siempre tiene el inconveniente de la irregularidad y de la dependencia de la habilidad del sembrador. Y por eso me pareció apropiado el símil para analizar, aunque sea de pasada, cómo, cuándo y quién siembra terminología en el diccionario por antonomasia, el viejo DRAE, que ahora está renacido como diccionario de la lengua española, el DLE. Como ya ha dicho la doctora Bonet, hace unos años que estoy ciertamente desligado de la academia, dejé la academia en el 2007, pero no creo que hayan cambiado mucho las cosas a la vista de lo que les voy a contar ahora. Históricamente, y desde luego antes de que la terminología se llamase así, los lenguajes de especialidad en la Real Academia Española eran casi exclusivamente patrimonio de los académicos procedentes del mundo científico. Y aquí tenemos una muestra del siglo XX, el matemático Echegaray, el médico Ramón y Cajal, el ingeniero Terradas, el físico Cabrera, el químico Carracido, el zoólogo Bolívar. Ya muy entrado en el siglo pasado, tenemos al zoólogo Alvarado, culpable, por cierto, mi maestro y antecesor en la cátedra de la Complutense y culpable de mi presencia en la academia, el médico Lain Entralgo, el ingeniero Colino y el bioquímico Martín Municio, harto conocido de muchos de los presentes. Y los más recientes, José Manuel Sánchez Ron, físico e historiador, Pedro García Barreno, médico y humanista, y Margarita Salas, gran bioquímica recientemente fallecida. La presencia de todos ellos en la Real Academia no es baladí. Estaban y están allí para ocuparse del léxico de la ciencia y de la técnica. En este sentido, la Real Academia se ha considerado históricamente autosuficiente, tiene a los especialistas en casa. Pero claro, esto muchas veces no llega. Antes de seguir, tenemos que tener en cuenta desde el principio una característica fundamental del DRAE, del Diccionario de la Real Academia. Es lo que yo llamo que es un diccionario de aluvión, un diccionario sedimentario, porque apareció el Diccionario de Autoridades en 1726. Y las 23 ediciones que lleva se suceden unas sobre otras hasta finales del siglo XX y son todas acumulativas.
ahí tienen en dos fotografías lo que llamábamos el atril. El atril era ese mueble expositor que estaba en la biblioteca de la Real Academia, del caserón de la Real Academia, del Paseo del Prado de Madrid, y en ese atril estaban todas las ediciones, por supuesto en papel, y todos hacíamos varias excursiones todos los días a la biblioteca para poder ojear y rastrear hacia atrás las presencias, las ausencias, las entradas y las salidas y los tratamientos que hacían las ediciones anteriores del diccionario. A la gente joven que nos está escuchando, y a la no tan joven, esto a lo mejor les resulta una cosa anacrónica, pero yo le he tenido que hacer. Eso a lo mejor significa que yo soy más viejo de lo que parece. Una vez, estas ediciones, decía, son acumulativas y lo que hacen, las gran novedades que incorporan unas sobre otras es que van apareciendo paulatinamente indudables mejoras de técnica lexicográfica, pero se echan de menos y son escasísimas las revisiones temáticas que pueden implicar al léxico especializado. Estas revisiones se realizaban como mucho tímidamente y desde luego proceden de los trabajos de las comisiones académicas. Singularmente la de vocabulario técnico que tienen ahí arriba, ahí está don Antonio Colino, don Gregorio Salvador, está José Manuel Salcherrón, está Margarita Salas y un jovencito sin barba que es este que les habla. La comisión de vocabulario técnico lo que hacía era elaborar propuestas que elevaba al pleno académico de los jueves, la reunión semanal de todos los académicos. Hay que decir que esto se hacía con un cierto disgusto de algunos académicos, no de los de esta comisión, sino de otros académicos que las encontraban demasiado tediosas. Se les pasaba un listado de palabras de matemáticas y aquello para un jueves en lo que querían poco menos que iran a una tertulia, no sentaba muy bien y había que trufarlo de otras cosas para que fuera asequible. Cuando el volumen de propuestas fue creciendo hasta el punto de que el Pleno no las podía digerir, se constituyó la comisión delegada del Pleno, que ven ustedes más abajo, que era mucho más ágil y estaba integrada por académicos del FUSTE, de Gregorio Salvador, de Víctor García de la Concha, de Emilio Lledó y de don Fernando Lázaro Carreter. Aquí les tienen esa imagen escuchando otra vez al jovencito de Marras, que decidían pulgar arriba o pulgar abajo sobre la vida y la muerte de los términos en el DAE. Una vez que conocemos, siquiera someramente, el modus operandi, vamos a analizar el tratamiento de la terminología. Será algo puramente descriptivo, pero no esperen encontrar nada sistemático o que responda a criterios estables, como acabamos de oír en las dos ponencias anteriores, porque directamente no lo hay. Como diccionario de lengua general, el DRAE no quiere hablar de terminología, parece que le tiene alergia, pero sin embargo la contiene, como un buen diccionario general, la contiene bolis nolis. Y la señala con las conocidas marcas de especialidad, esas abreviaturas situadas tradicionalmente después del lema entre la calificación gramatical y la definición. Ahí tenemos las que aparecen ahora mismo en la página web del Diccionario de la Lengua Española, antiguamente DRAE. Criterios de funcionamiento, de selección o de amplitud que nos han contado profusamente las dos intervenciones anteriores, pues no los hay. Y si los hay, son inconfesables. Eso hace que la lista de los campos de conocimiento especializado sea una lista irregular y, sobre todo, muy desequilibrada. Ahora mismo tiene 80 marcas, que son esas 80 que tienen ahí, por orden alfabético, pero la lista pone de manifiesto muchas incongruencias. Ahí tenemos la misma lista que he marcado unos cuantos colores para ejemplos, para que los puedan seguir bien. Por ejemplo, la física, que tiene 83 palabras, que está por aquí, 833 entradas, está acompañada de muchas de sus subdisciplinas, como la acústica, la electricidad, la mecánica, la astronomía o la óptica. Curiosamente, y esto para que se den cuenta del rigor de la cuestión, la electricidad, que está por aquí,
219 acepciones en el DRAE, y la electrónica también 219. No es una coincidencia de número, es que son las mismas. ¿Quién ha revisado esto? ¿O desde cuándo no se revisa esto? ¿O es que es una marca doble que muchas veces es electricidad y electrónica para todas ellas? Pero entonces, ¿por qué figuran en el listado de marcas como separadas? Este tipo de cosas son las que a mí personalmente me duelen mucho. Y cuidado que la lista no está jerarquizada. La acústica, la electricidad, la mecánica, la astronomía, son todas partes de la física, pero en el DRAE están a la misma distancia que la heráldica, por ejemplo. No hay un tratamiento jerárquico como veíamos que existía en el GDLC, donde había disciplinas y subdisciplinas. Aquí es todo una especie de batiburrillo. Dicho de otra manera, los términos de la física no son la suma de los términos de sus subdisciplinas. Además de estas subdisciplinas, hay otros 833 términos marcados como física. Sin embargo, si nos vamos a la medicina, la tiene por aquí en amarillo, es la que desde de lejos tiene más acepciones en el DRAE, 2.380, no tiene el mismo tratamiento. ¿Por qué hay anatomía, 667, fisiología, 69, o psiquiatría, 83, pero no existe ginecología o dermatología o patología? Lo mismo me pasa con la biología, que la tienen ustedes aquí en verde, 870, y tenemos, está flanqueada por la bioquímica, la botánica, la ecología o la zoología, que ya tiene muchas, son 596, pero ¿por qué no hay microbiología? Porque no hay genética. El vocabulario de Marina, 1821, es el más numeroso en cuanto a número de entradas tras el de medicina, pero no tiene ninguna subdisciplina como en casos anteriores, a no ser que consideremos como tal la náutica, la pobre náutica, con un triste y solitario representante que es la palabra largar, que además no está etiquetado ni siquiera con una marca de especialidad, sino con una marca de uso. Dice, se usa solo en náutica, pero no ponen la marca en su sitio. Y en la misma triste situación tienen ustedes a la minería, la farmacia, la ortografía, el arte. En el caso opuesto también existe. Llama la atención la presencia de numerosas acepciones marcadas, por ejemplo, como fonología. Hay 295 entradas del DRAE marcadas como fonología. La que he citado antes, la heráldica, con 297. ¿Por qué hay 24 términos de ecdótica? Yo tuve que ir otra vez al diccionario a mirar qué es la ecdótica. Resulta que es la ciencia o la especialidad del tratamiento de textos. Bien, me parece estupendo, pero por ejemplo, no hay una marca y por lo tanto no hay ningún término marcado como automovilismo. Y anda que no hay terminología ahí. Esto nos da una idea de que la selección de los campos de especialidad y su peso específico no tienen ni orden ni concierto en el DRAE. Ahora mismo, la herramienta en línea que ofrece la página web de la RAE, en clave RAE, y que ofrece ciertamente posibilidades de búsqueda muy útiles y es un motor de trabajo fantástico, aquí, en este enclave RAE, ya no se habla de marcas de especialidad, sino que se habla de tecnicismos agrupados por campo. Pero es exactamente lo mismo, porque son esta lista que les acabo de mostrar, está sacada de ahí. Vamos a ver un campo de tamaño relativamente manejable, uno pequeñito, que además me atañe especialmente. La ecología, palabras marcadas como ecol. Tiene 21 entradas, nada más. Lo primero que llama la atención es el número de entradas. Un buen diccionario de ecología, y hay bastantes diccionarios de ecología por ahí, ofrece cerca de 6.500 entradas. No pretendo que el DRAE recoja 6.500, pero ¿alguien se va a creer que solo 21 merecen figurar en el diccionario de la lengua española con una etiqueta de ECOL? ¿Cómo y cuándo y quién ha hecho esa selección? La presencia de la terminología es asistemática y, por lo tanto, es falta del exigible rigor con los medios actuales. Vamos a volver al listado de ecología. Les he marcado ahí en azul unos cuantos casos
singulares. Por ejemplo, tenemos lixiviado, líquido residual generalmente tóxico, estupendo. Pero, ¿por qué no está el verbo lixiviar? Tenemos microclima, pero no tenemos macroclima. Tenemos ecorregión. Anda que no hay términos de ecología que empiezan con la partícula eco. No está ecotipo, no está ecotono, no está ecotoxicología, por citar algunas cosas. Ojo, sí existe ecosistema, pero no está marcado como ecología. Está sin marca. Y, por cierto, mal definido. En este cuadro podemos ver esos mismos términos, en la tabla azul que tienen ustedes ahí, estos mismos términos de ecología ordenados por el año en el que se incorporan al DRAE. Están puestos por orden cronológico. Pero se ve todavía mejor en la gráfica de la derecha. En realidad lo que se ve en la gráfica de la derecha es que no hay ningún patrón, ningún sistema. La evolución cuantitativa temporal es absolutamente caótica. Y la cualitativa, desde luego, no soporta un análisis mínimo. Habría, por ejemplo, que buscar la primera palabra, habitación, que entra en 1914. Habría que buscar cuándo habitación ha sido realmente sustituida por hábitat, que es lo que se usa. Nadie utiliza hoy habitación por hábitat. ¿Es cierto que debe estar ahí? Sí, si el DRAE tiene que ser el registro de la lengua más o menos de un siglo para atrás. Bien, me parece un criterio estupendo, pero entonces marquémoslo como tal. Pero nadie usa habitación para hábitat. A mí me echan de la facultad, se usa semejante cosa. Por cierto, hábitat tiene un plural irregular, en mi opinión, porque sí, pero bueno, eso es otra historia. Pero me temo que hace mucho tiempo que no se utiliza habitación así, quizá desde hace 80 o 90 años, y nadie ha podido preocuparse de eso. Hay, como se ve, mucho que hacer desde muchos puntos de vista. Y si esto ocurre con un conjunto de solo 21, digamos, términos, ¿qué no pasará en campos mucho mayores como la medicina o la botánica o la ingeniería? Por cierto, que el término ecología nos puede ilustrar sobre otro aspecto. El DRAE es perezoso, es de reacciones muy lentas. Ecología es un término creado por el gran zoólogo alemán Ernst Haeckel en 1886, 4 años después de la muerte de Darwin. Y tarda 50 años, hasta 1936, en llegar al DRAE. Una cosa es la espera razonable para la fijación por el uso en la lengua, y otra, la inacción o peor, la desidia. Hay que ser justos. La culpa no es solo del DRAE. Es que aquí no leíamos a Haeckel. Es, en cierto modo, un vetusto y ramplón, es que yo soy de letras, que ya he comentado en alguna ocasión. Sería interesante saber cuándo ingresa una palabra como esta, ecología, en el diccionario de Oxford, o en el Larousse, o en el Duden alemán. Además, en lo que respecta a la terminología, el DRAE es un diccionario parcheado. A menudo los parches corresponden al capricho o a la especialidad de los académicos implicados. Se lo cuento por un ejemplo. Aquí tenemos a don Pedro Laín, a quien, por cierto, además de conocer, admiro muchísimo, es un personaje central en la medicina y en el humanismo del siglo XX en España, pero a alguien se le ocurrió proponer para entrar en el diccionario la palabra, el verbo diseccionar. Y yo recuerdo que mi maestro Alvarado y yo nos oponíamos, se ponía él, yo le decía al oído que se pusiera, claro, yo no tenía voz y voto en semejante cosa, pero le decía, pero si existe disecar, que es exactamente eso, y tienen ustedes la autoridad de don Santiago Ramón y Cajal para semejante cosa, cuando decía que su carnicero disecaba una articulación mucho mejor que él, pero decía disecar, no decía diseccionar. Ante semejante cosa, y como había ejemplos de uso, se le preguntó a don Pedro Laín en un pleno y don Pedro Laín levantó la cabeza y dice, sí, yo lo he oído utilizar, santa palabra, y ahí tenemos diseccionar en el DRAE. Es decir, del verbo disecar sale el sustantivo disección y de disección volvemos a sacar otro verbo que es diseccionar. Pues la próxima nos vamos a encontrar con diseccionación en una de estas. Pero así se mete la terminología en el DRAE.
otras veces se producía por insistencia o simple sugerencia académica un volcado en bruto y absolutamente acrítico de lexicones especializados. Así ocurrió, por ejemplo, con la Marina. La Marina que hay en el diccionario, con un millar largo de entradas, es sencillamente un volcado directo del diccionario de Martín Fernández de Navarrete, que a su vez, ese diccionario, que lo tienen ustedes aquí, en 1831, está volcado de la cartilla práctica de construcción naval de Timoteo O'Scanlan, que era un marino afincado en Ferrol. Lo mismo ocurre con la botánica, que se volcó de Colmeiro y posteriormente con un abundante añadido de Pío Fontiquer, que ya ha salido citado aquí esta mañana. Probablemente también ese es el origen de los 297 términos de la heráldica y otros tantos de métrica, 267 términos de métrica en el drag. La consecuencia es cuando menos curiosa. Como esto procede de un volcado, no se vuelven a revisar esos temas ni esos lemarios, y entonces eso llegan a constituir en el DRAE auténticos compartimentos estancos, generando un enorme, incongruente y llamativo desequilibrio, tanto en el léxico como en el contenido de las definiciones. Algo se remedió en casos puntuales. A poco de entrar el almirante Eliseo Álvarez Arenas, lo ven ustedes ahí en esa fotografía en blanco y negro, para ocupar el sillón tradicionalmente reservado a un militar en la academia, caímos en la cuenta de que el DRAE seguía definiendo fragata igual que el Navarrete y el O'Scanlan, buque de tres palos que tal y cual, es decir, la definición que tienen ustedes abajo. Pero claro, hace mucho tiempo, muchos años, que las fragatas ya no tienen palos. Una fragata hoy en día es ese barco que tienen ustedes ahí arriba. Esto nos dio pie para revisar, don Eliseo y yo, mano a mano, en una vez a la semana, los 1821 términos de marina. Trabajo que con mayor o menor fortuna ha visto la luz en el DRAE, y ahora la definición de fragata, que la tienen ustedes ahí arriba, describe un buque moderno, sin olvidar el antiguo, como debe ser. No vaya a ser que nos encontremos que nos dé por leer los episodios nacionales de Benito Pérez Galdós y al leer Trafalgar nos hable de las fragatas, y entonces son las de las velas. ¿Y qué hacemos? La propia Academia da pistas. En su página podemos encontrar una muestra de la actualización del Diccionario de la Lengua Española en 2019, que incluye 231 novedades. De ellas podemos entresacar terminología. Me he tomado la molestia de coger esas 231 y ver qué hay algo, si hay algo allí parecido a términos. Y los hay. Y los hay. Hay 21 términos, lo que ronda, digamos, el 10% distribuidos entre esas disciplinas que ven ustedes ahí en el gráfico. Si extrapolamos ese porcentaje, por supuesto, con todas las reservas necesarias, haciendo las cosas bien, tendríamos que la lista de ecología que hemos visto antes debería crecer hasta los 650 términos. No afirmo ni mucho menos que hubiera que llegar a eso, pero las proporciones son las proporciones. Evidentemente, como todos los presentes saben, la unidad de estudio no es el término, sino la acepción terminológica del tema. Ya hemos hablado de la habitación. Habitación es muy antigua, ya está en autoridad de 1734, pero su sentido ecológico es de 1914. Otro ejemplo, que esta vez no recoge el DRAE. Si entramos en la palabra parsimonia, el DRAE describe parsimonia como lentitud y sosiego en el modo de hablar, flema, frialdad, frugalidad y moderación en los gastos, templanza. Pero hay una cosa que utilizamos en el método científico, que es el método de parsimonia, y que deriva, que no es nada moderno, que deriva de la navaja de Ockham, de un escolástico del siglo XVII o XVI. Y que utilizamos hoy en día, por ejemplo, para hacer muchas cosas raras, como las PCRs y todas estas cosas. Perdón, que me he ido. No puede procederse de forma inconexa, puntual
o aislada. Solucionamos poco incorporando términos sueltos, por muy llamativos que sean. La solución no está en introducir en el DRAE una acepción en el artículo parsimonia, está en revisar el campo de conocimiento, como he visto con mucha envidia que se hace en los diccionarios de las presentaciones anteriores, y mediante el trabajo conjunto de especialistas, en este caso científicos, terminólogos y lexicógrafos, no utilizando a los dos o tres de casa, sino equipos externos o internos que puedan trabajar juntos, ni siquiera uno detrás de otro, ni siquiera uno revisando lo que hace el otro, sino juntos. Esto lo llevo yo manteniendo desde los años finales de los 80 y primeros de los 90 del siglo pasado, evidentemente con escaso éxito. Y así se podría consensuar la presencia de la terminología en el DRAE con criterios razonables de equilibrio interno y de equilibrio externo, es decir, dentro del campo y fuera del campo, de macroestructura, de microestructura, como le queramos llamar. Habría que confeccionar y definir un marco terminológico para el diccionario de la lengua española, antes el DRAE, con criterios lógicos, razonables y coherentes para decidir cuantitativa y cualitativamente la incorporación de terminología. Hay un problema recurrente de la inclusión de terminología en los diccionarios generales, que es el de las distintas velocidades vitales, podríamos llamar, de la terminología y del léxico general. Esto es como comparar la vida de una mariposa, perdón el símil zoológico que me puede la profesión, esto es comparar la vida de una mariposa que dura unos cuantos días, tal vez semanas, con la de un elefante que vive muchas décadas. O dicho de otra forma, es intentar acompasar a un Ferrari con un camión de mudanzas. Mucha terminología, especialmente la técnica o incluso la científica, es efímera. ¿Se acuerdan algunos de ustedes del Telex? Incluso algunos hemos conocido la baquelita y el plexiglás. Y lo mismo ocurre con los contenidos que debemos plasmar en las definiciones de los términos. Por ejemplo, en el colegio a mí me hubieran suspendido si hubiera dicho que las aves son reptiles, cosa que hoy la ciencia asume con absoluta normalidad. ¿Qué hacemos? ¿Nos arriesgamos a registrar en los diccionarios términos y conceptos que van a durar dos días? La respuesta, al menos la mía, mi respuesta, es que sí, que esos términos son testimonio, registro de una época y de un estado del conocimiento. Eso sí, hay que estar atento a su posible agonía y muerte para también registrarla, porque si no los vamos a convertir en dinosaurios mal disecados. Y hay que actuar con un cierto sentido de la anticipación. Por paliar la diferencia de velocidades a que me refería antes, la ciencia, y con ella su terminología, va por delante de la lengua y esta va por delante de los diccionarios. Recuerdo de mis años en la academia que cuando saltaba algún tema de candente actualidad, y me acuerdo perfectamente de las vacas locas y del aceite de colza y las anilinas, inmediatamente todos nos lanzábamos a buscar si tal o cual palabra, a ver si estaba en el DRAE, a ver si nos habíamos adelantado y teníamos de esa forma una medida de la previsión de nuestro trabajo. Ya me imagino en estos días algún director académico buscando cosas como COVID o PCR corriendo en el DRAE y encontrar, para regocijo académico, que PCR, que la tienen ustedes desde hace un rato ahí en la pantalla, que me ha adelantado, eso es la técnica de PCR. PCR son las siglas en inglés, por cierto, de reacción en cadena de la polimerasa. A nadie se le ha ocurrido siglar eso en español, RCP. En mi opinión, hubiera sido un error. RCP es reanimación cardiopulmonar, que es una cosa bastante distinta. Pero bueno, se trata de coger una doble hélice de DNA, abrirla en dos y empezar a copiarla con ayuda de una enzima que se llama la polimerasa y de cada una de esas copias hacer otras copias y de esas copias hacer otras copias en un aparatito que se llama un termociclador hasta que se hacen miles de millones de copias y podemos de entonces detectar o obtener una cantidad de ADN del virus del COVID, de la COVID, suficientemente grande como para ser detectable. Eso es una PCR. Bueno, pues resulta que PCR está en el DRAE desde 2014. Corrijo, no está de 2014. Esa entrada del DRAE se aprobó tal cual está, sin modificar una coma, en la Comisión de Vocabulario Técnico a la que yo asistí el 14 de octubre de 2003 y tardó 11 años en aparecer publicado. Es un buen ejemplo de la anticipación a la que me refería antes.
Y lo bueno, en este caso, es que no fue un caso aislado. PCR formaba parte de una lista monográfica de revisión y propuestas sobre bioquímica, aprovechando el reciente ingreso entonces de Margarita Salas. Pero debo decir que costó mucho. Había una resistencia académica a incluir entradas de siglas en el DRAE. Solo la insistencia de Ángel Martín Municio, apoyado efectivamente por Margarita Salas, consiguió resultados que hoy seguro sirven a algunos para sacar pecho. Y por cierto, sin dejar la PCR, en el último año, ahí tienen ustedes una gráfica sacada de la página de la RAE, del enclave, entre octubre del 19 y octubre del 20 se ha buscado PCR 1.642 veces. Por cierto, el 88% de las búsquedas han sido desde España, a través de la página web de la RAE. Un tercio de las cuales corresponden evidentemente al último mes. Si ven la aparición de la pandemia, estamos en la columna verde. A partir de ahí, el crecimiento es exponencial. Eso está muy bien, pero ¿solo 1.642 veces en todo el mundo hispanohablante? Yo me lo haría mirar. Habría que revisar la importancia real del diccionario de la lengua española en cuanto a herramienta de búsqueda y potenciarla de alguna manera. De momento, me temo que pierde estrepitosamente frente a Wikipedia por la sencilla razón de que cuando uno pone una palabra, el primer resultado es de Wikipedia y el 85%, 90% de los usuarios se van a quedar ahí. ¿Cuánto cobra Google porque algo aparezca por delante de la wiki en los resultados de búsqueda? No quisiera acabar y dejarles con la sensación de que tengo al DRAE y a la Academia en poca consideración. Todo lo contrario. Creo firmemente que el DRAE ha sido y sigue siendo el mejor diccionario de la lengua española. La prueba es que todos los demás lo copian en mayor o menor medida. Y la Academia es una institución venerable que ha sabido adaptarse a los tiempos y constituye uno de los grandes focos de la cultura nacional. Habría que hacer algo para que la terminología encuentre su sitio en uno y en otra. Y no les aburro más, estoy a su disposición. Muchísimas gracias. Muy interesante. En estos momentos pasamos ya a las preguntas. Teresa Miret, si et fas encarregues de les preguntes que s'han fet a l'apartat de preguntes i respostes, i si hi ha algú que vol participar oralment. Només s'han proposat dues preguntes aquí en l'apartat de qüestions i respostes, preguntes i respostes. I la primera és Marta Molina, que diu: a quants especialistes se'ls demana aquesta selecció de nomenclatura? Quin nombre? Això ho podríeu, les dues primeres ponents podrien contestar, penso. De fet, Carolina ja contesta que 117, em sembla, però només ho ha dit pel Diec, 2. Jo no sé dir en la història de tota l'evolució del diccionari d'enciclopèdia quants especialistes s'han consultat. Actualment, si podem fer una revisió per àrea temàtica, en general preferim dialogar amb un sol especialista d'aquella àrea i si ell necessita assessorar-se per alguna... Hem fet grans àrees, la revisió d'una gran àrea, no d'una subàrea. Llavors, si ell necessita assessorar-se per una subàrea específica, doncs ho fa, no? Però no encarreguem revisions per subàries. En general, preferim encarregar per tota una àrea. Llavors, quants són? Doncs anem fent en mesura de la... Depèn de la disponibilitat que fem. No fem mai una revisió a totes les àrees temàtiques alhora. En el seu moment es devia fer en les respectives edicions, però en aquests moments no fem totes les àrees alhora. Molt bé, moltes gràcies. Carolina, vols afegir alguna cosa? No, la veritat... No. Bé, em recorda molt això que ens han explicat del DRAE, la manera de funcionar aquí a l'institut.
No, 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 ja està. ¿Y tú, Fernando, querías añadir algo? Sí, sí. Me encantaría hacerle una pregunta a Carolina. Me ha llamado mucho la atención, me ha encantado el ver cómo existe un protocolo de trabajo con propuestas de especialistas, que eso es lo que no ha hecho el DRAE, y que además no están sujetas a la subjetividad de una sola persona. Pero no me ha parecido entender cómo hacéis la adjudicación al especialista adecuado. Es decir, en el panel de especialistas que tenéis, ¿cómo decidís que este término me lo mire este o estos especialistas y este otro solo por campos temáticos? Es que me ha llamado la atención en un ejemplo que has puesto, que darwinismo, nada menos que darwinismo, mi amigo Darwin, lo define o lo revisa un médico. Sí. Bueno, no es que lo revisara, es que, o sigui, era una proposta d'alta. O sigui, l'especialista de medicina, dintre de la seva revisió, va demanar que aquest terme es donés d'alta. Clar, nosaltres el vam introduir en l'àrea de medicina. Bien, entiendo entonces que es un problema procedimental. Nada más. Sí. Pero esto lo debería revisar un biólogo, yo tengo que ir a ver para casa, perdóname. Sí, sí, totalment d'acord, sí, sí. Vale, muchísimas gracias. Tenim més preguntes. Una és d'Albert Turull, que diu, des d'una perspectiva diacrònica, i atès que s'han referit al diccionari d'Enciclopèdia Catalana com a font del DIEC 1, tant Carolina Santamaria com Núria Bord, no és cert que la font principal, la que contenia un nombre més elevat de termes especialitzats, no fou el primer DIEC de 1982 ni tampoc la segona edició, sinó molt en particular la tercera edició de 1993? Nosaltres no vam fer servir el de 1993, segur, perquè el 1993 ja teníem totes les fonts introduïdes a la base de dades i ja estàvem treballant, per tant, treballàvem amb una edició anterior. No sé, Núria, si... Crec que la pregunta es refereix a què vau fer servir en el de l'ECU. El del 93 segur que no, ja us dic, perquè el 93 estava tot ja... Clar, faltaven... Havíem començat el 91, finals del 90, el 95 va sortir el diccionari, tot el que era la preparació de les fonts ja estava tancada, era una fase tancada i, per tant, era una edició anterior. Tenim més preguntes. Hola, me gustaría preguntarle a Fernando Pardo acerca de la traducción de las siglas que comentaba con el ejemplo de la PCR. Actualmente, con los microRNA y otro tipo de material genético, ¿qué opinión tiene para la traducción de todo este tipo de siglas? Gracias. Bueno, pues es un caso estupendo y complicado. Yo recuerdo tener discusiones en la academia, especialmente con el profesor Municio, porque queríamos introducir en el diccionario el ácido desoxirribonucleico. Y los académicos nos decían, por un lado, que tenía que ser ADN, y Ángel Martín Municio, como buen bioquímico, decía que DNA, porque a más de unas siglas aquello se había convertido ya en un símbolo, y los símbolos ya no obedecen a la ordenación normal de las palabras que lo constituyen. Entonces, hoy, ya visto desde la distancia, evidentemente, ha ganado la partida ADN en español. Evidentemente, en cuanto nos movemos a internacionalmente, hablamos de DNA sin ningún problema, pero también ARN o RNA. ¿Y a quién cambia ahora PCR? ¿Quién se le ocurre poner ahora RCP? No, y además todos los bioquímicos, todos los genéticos utilizan PCR. Y como tantas y tantas cosas, utilizamos las construcciones anglosajonas y las tomamos directamente de un modo acrítico sin preocuparnos más, y en eso tenemos mucha culpa pues las industrias de la lengua, el ámbito académico y por supuesto los docentes. Y podemos poner miles de ejemplos de eso. Por ejemplo, ¿a quién se le ocurre ahora mismo decir que no podemos decir gamma globulina, que deberíamos decir globulina gamma? ¿Por qué no vamos a decir globulina gamma? No, allí no hay ningún criterio de economía de nada. Es exactamente lo mismo.
El mismo trabajo cuesta decir globulina gamma que gamma globulina. Sin embargo, como los anglosajones ponen el adjetivo por delante, nosotros se lo copiamos a ver quién cambia eso ahora. Con las siglas ocurre muchísimo eso. Incluso si eso se ha llevado a algún tipo de, a algunos casos con los símbolos químicos. Y estamos hablando ya de símbolos, que es una cosa más seria. Los símbolos están reglados, aparecen en el BOE. Esto es algo más serio que unas siglas. Y, en cambio, toda la nomenclatura química, cuando yo estudié el cloruro sódico, era CLNA. Cloruro sódico. Cl de cloro, Na de sodio. Pero ahora la IUPAC, la Unión Internacional para la Nomenclatura Química, ya lo pone NaCl a la inglesa, porque ellos dicen sodium chloride. Y han conseguido cambiar la nomenclatura de la simbología. Lo han conseguido cambiar. Cuando debería seguir un criterio de la raíz latina, que era la nuestra, cloruro sódico. Pero ahí nos han ganado la batalla. Y ahora cuando escribimos, si yo escribo un artículo científico, tengo que poner NaCl. Ya no puedo poner CLNA porque un revisor me va a echar la bronca. Entonces estamos ahí en un ten con ten en cuanto a las siglas, pero ahí sí que va a ser un problema de cuáles, y no quiero contar el campo de la medicina. No coge un artículo especializado de medicina y parece que estamos leyendo telegramas. Es horroroso la enorme cantidad de siglas que utilizan y se entienden entre ellos, pero claro, solo se entienden entre ellos. Y eso es muy difícil de sistematizar o de revertir una vez que ha tomado carta de naturaleza en el lenguaje de la especialidad. Y ya si pasa a la lengua general, no hay nada que hacer, evidentemente. Tengo dos preguntas más relacionadas con esto. Una, ¿crees que en el ámbito, o sea, cuando en un texto divulgativo se utilizaría ADN y en un texto especializado DNA? ¿Es lo que he entendido? No exactamente. Desde luego, si lo escribimos en inglés, el texto especializado, que es la lengua franca de la ciencia, sí habrá que poner DNA, evidentemente. Si ponemos DNA ahora en un texto divulgativo o incluso de especializado, pero en castellano, sí, todo el mundo entenderá lo que es el DNA, pero está ganando claramente la partida el ADN. Y a mí personalmente me parece bien, siempre que todos reconozcamos que el DNA, lo mismo que todos reconocemos que la OTAN y la NATO son la misma cosa. Bien. Otra pregunta relacionada es, veo que en el DRAE las siglas están restringidas al ámbito biomédico. ¿Es así? Lo pregunta Mercé Lorente. Hombre, Mercé, me alegro mucho de estar cerca de Mercé, aunque sea en la distancia. Sí, porque es el ámbito en el que la academia ha tenido mayor presión para admitir siglas. Si no, en principio, la planta del diccionario no admite siglas. No, el diccionario no puede meter siglas, el DRAE. Pero, y sobre todo si alguna vez esas siglas se convierten o en acrónimos o en abreviaturas pronunciables, cosas de las que hay mucha moda, vamos a fabricar unas siglas que sean pronunciables y entendibles como una palabra, y tenemos ejemplos a miles, pero en esos casos sí. Pero es cierto que es el campo de la medicina y de las ciencias biomédicas donde la academia se deja un poco en ese sentido. La última pregunta, bueno, igual salen más, pero a l'hora de citar les fonts a les dues primeres ponències, ves? Perdón. I el material de partida gairebé no ha aparegut al Alcover Moll, al diccionari catalano-valencià-balear. I jo sempre he pensat que ha de ser una font de terminologia, òbviament una altra època, o llenguatge tècnic, per exemple, dels oficis, important. Potser no és tan... No ho és tant com em sembla. Potser no és un material d'accés fàcil. Un altre motiu? Gràcies. En el nostre cas, aquest diccionari és una de les nostres fonts de referència. Ara, pel DIEC, no vam procedir a buidar-lo.
entre altres coses perquè és molt extens i això és una gran feinada. Sí que és una de les nostres fonts de referència i en aquelles graelles que he ensenyat en què analitzàvem totes les propostes d'alta o de baixa de termes, és una de les fonts que se cita. Nosaltres sempre indicàvem aquest terme, doncs apareix a l'Alcover Moll. Aquest és l'ús que en fèiem. Vaja. Sí, sí, per nosaltres també és una font de referència, o ha estat una font de referència important, per, sobretot, com diu, en determinats àmbits, no? Com apunta el dels oficis o el d'algunes eines d'agricultura. Sí, hi ha algunes àrees que és un diccionari molt, molt, molt adequat de consultar. Teresa Cabré demana ha aixecat la mà, sisplau, Teresa. La meva pregunta és la següent. Totes dues, tant la Núria, bueno, en realitat tots tres, heu parlat de la proporcionalitat dels percentatges de terminologia en el diccionari i després de l'equilibri o de la proporcionalitat també o la ponderació del nombre de termes per àmbits temàtics. Em voleu dir com es pot mesurar, com es pot calcular, que es pot, suposo, però què s'ha fet per poder calcular el percentatge de termes de cada una de les àrees temàtiques? Vamos a ver, yo aquí aplicaría una cosa que me enseñó Alonso Zamora Vicente, durante muchísimos años secretario perpetuo, por eso estuvo muchísimos años en la academia, y es que la lexicografía es la ciencia del sentido común. Apliquemos el sentido común. Hasta ahora no se ha aplicado el sentido común, al menos en la Real Academia Española. Se aplicaba el que un académico o varios académicos decidían que había que meter no sé cuántas volumen de entradas de tal cosa, porque es que esto es muy importante. Yo vengo aquí a hablar de mi libro. Y aquello se adoptaba como la Biblia. Hay que aplicar el sentido común y a lo mejor tendríamos que sacar a la ecdótica como marca de especialidad del diccionario y meter el automovilismo, no tanto por el número de palabras, sino hoy en día con los medios electrónicos que tenemos, los motores de búsqueda, los corpus de millones y millones de palabras, Y buscando concordancias, yo creo que es los motores de búsqueda terminológica tiene que ser asequible. Aquí están saliendo temas para hacer varias tesis doctorales, por cierto. Tendría que ser suficientemente asequible como para decidir cuál es la penetración de cada uno de estos campos, si podemos etiquetar los términos de esos campos y ver cuál es la penetración en ámbitos divulgativos, ámbitos especializados, ámbitos de otro tipo, incluso de prensa. Entonces, si podemos llegar a ver eso, podremos aquilatar algún tipo de porcentajes equilibrados y de proporciones coherentes para meter la terminología dentro de los diccionarios. A mí se me ocurre, y repito la idea, esto sería una tesis doctoral preciosa, que no me toca dirigir a mí, por cierto. No sé si t'he contestat, Teresa. Quan ens disposàvem a fer el projecte del DIEC 2, sí que vam fer un estudi a les oficines, abans l'he esmentat, un estudi a les oficines sobre la representació de cada àrea, és a dir, fins a quin grau estaven ben representades o estaven excessivament representades o infrarepresentades. Però aquest estudi, bàsicament, el que feia era comparar el diccionari, el DIEC, amb altres diccionaris generals d'altres llengües. Vull dir que no hi va haver un estudi com aquest que deia ara la Fernanda. No. Tenir consciència. No, exacte. És que jo pensava això, que l'únic que vam fer va ser veure si seguia el mateix patró, diguem-ne estadístic, de representació de cada un dels àmbits, el DIEC 1 i els diccionaris com l'Oxford, etc., diversos diccionaris, entre els quals el de la Real Acadèmia Espanyola, també. I aquí l'únic que vam veure és que allò que vam expressar amb el terme d'anomalia lexicogràfica catalana, de la lexicografia catalana, que és que en el nostre diccionari hi havia un percentatge altíssim de terminologia, que era una anomalia, per dir-ho d'alguna manera,
que s'explicava per qüestions de tipus sociolingüístic, lògicament. Però només vam arribar fins aquí. Jo volia saber si algú ha fet una... Però jo crec que s'hauria de fer això, s'hauria de fer. Sobretot veure la representació, la importància de cadascun dels àmbits temàtics en el discurs, anem a imaginar internet, per exemple. I aleshores, en funció d'això, establir uns valors que proporcionés que aquilatasse, com ha dit el Fernando, que ha utilitzat un verb tan precís, aquilatasse, la proporció de termes de cada un dels àmbits representats en el diccionari. Gràcies. Si os sirve, os cuento otra anécdota. Cuando alguna vez yo propuse que la Comisión de Vocabulario Técnico revisara no los, unos términos en concreto o una lista de una marca o de una especialidad, sino la propia lista en sí para hacer esto, para poner orden aquí, me dijeron, pero si eso ya está hecho, es la clasificación decimal de los bibliotecarios y ya. Y no sigo, me callo. Fernando, la pregunta que te he realizado antes en cuanto a lo de las siglas, tiene respuesta por parte de quien la ha propuesto y dice, gracias. Se lo preguntaba como traductora y ya intentamos aplicar y utilizar las bases correctas del lenguaje, pero luego el texto se revisa y hay muchos criterios que se utilizan, como el que comentaba de la gamma globulina alfa. Entonces, ¿alfa se escribe o se deja el símbolo? Va a depender mucho del contexto. Probablemente, si uno escribe un artículo para un periódico o está dando una... No diría yo una clase, incluso en el instituto. Yo ahí pondría el símbolo y pondría la alfa. Pero hay una solución intermedia que es, y además la usamos mucho los traductores, que es la primera vez que aparece ese término en la traducción, pondríamos, por ejemplo, inmunoglobulina G, sigla IgG, o símbolo IgG. La primera vez pongo inmunoglobulina G, paréntesis, IgG, y luego ya sí puedo seguir escribiendo IgG. Y tengo en mi propio texto, tengo ya un punto de referencia para el lector. Eso significa que IgG lo tengamos que meter, y me meto ya en el otro lado, que es IgG la tengamos que meter en un diccionario o en un léxico. Pues no lo sé, depende cuál sea la macroestructura de ese diccionario. En un diccionario especializado, por supuestísimo que sí, por supuestísimo que sí. Porque es que tenemos que tener metido en la cabeza que la vertiente pedagógica de lo que hacemos cuando hacemos un diccionario. Un diccionario es el único libro que no se lee, se consulta. Entonces, como no se lee, sino que se consulta, tiene una vertiente pedagógica y uno busca en un diccionario lo que no sabe. Lo que sabe no lo busca. Lo que no significa que el diccionario no tenga que ser completo en sí. Ya saben, según eso, la palabra casa habría que sacarla. No. Tiene que estar ahí, pero probablemente la palabra casa tenga menos... Sería casi hacer sociolingüística con otra tesis doctoral, hacer búsquedas, saber cuánta gente busca casa y cuánta gente busca PCR. Por ejemplo, y esa dimensión pedagógica de los diccionarios tenemos que tenerla muy en cuenta, de los diccionarios y de los traductores. Tenemos que tenerla muy en cuenta en ese tipo de casos. A mí esa es algo que además está heredado, no lo he inventado, hace mucho tiempo está inventado. En las publicaciones científicas, los propios editores, por ejemplo, de revistas especializadas, te piden que si vas a utilizar una sigla, al menos la primera vez que la utilizas, la desgloses y luego a partir de ahí ya la puedes utilizar para darle puntos de referencia al lector, sencillamente. Y es una forma de hacer pedagogía y de que la gente vaya introduciéndose en el correcto. Por eso, la primera vez que lo hacemos, vamos a hacerlo bien o vamos a hacerlo con un cierto criterio o con unas razones que a veces no son homogéneas, de acuerdo, pero de nuevo,
sentido común. Y luego, para terminar, Mercè Lorente también añade que cree que también sería interesante alguna tesis sobre los temas en que es focaliza la gran divulgación científica. Revistas de quiosc, programas de televisión y radio, documentales. Claro, claro que sería muy interesante, porque a mí, por ejemplo, me interesaría muchísimo ver cuál es la penetración de los términos científicos, que no son más que un reflejo de la penetración de la ciencia en la sociedad, porque muchas veces los científicos nos encerramos en nuestra urna de cristal y no queremos ver qué pasa afuera. Y a veces nos quejamos de que es que no nos entienden. No, es que no te explicas. Y si no te explicas, tienes que salir de tu urna de cristal y ver cuál es la penetración y la percolación y la lixiviación de todos esos de toda la terminología científica. Eso es un índice de cuánto percola la ciencia en la sociedad. Seguramente habrá mucha gente que hoy ya... Hay mucha gente que utiliza la palabra PCR como sinónimo de prueba diagnóstica, y no es verdad. La PCR no es una prueba diagnóstica, es una técnica que podemos utilizar para diagnosticar. Pero habrá mucha gente que, por la curiosidad, y ahí están las búsquedas en el diccionario, no quisiera saber las búsquedas en la Wikipedia, habrá mucha gente que habrá aprendido de verdad lo que es una PCR, y esto es una penetración de la ciencia motivada por el suceso que sea. En este caso es por una pandemia, pero en otros casos puede ser por una conferencia magistral de mi amigo Juan Luis Arzuaga, y que sabemos lo que es el Cercotitecnis gracias a él. Bueno, pues bienvenido sea. Pero esa penetración, llevarla a números y a cuantificarla y poder dimensionarla, por supuesto, Mercè, es una tesis. Dirígela. O podrían ser diversos, varios TFMs, trabajos finales de máster. Claro, si utilizamos los campos de especialidad, un TFM por campo. Y si es muy grande, varios. Muchas gracias. Otra pregunta es, la realiza Miquel Àngel Sánchez Ferri. Sí. Dice, en relación a la especialización, bueno, esto creo que va dirigido a Carolina. En relación a la especialista que demanava la inclusió de Darwinià, a més d'haver coordinat el diccionari de medicina, crec que era o havia estat president de la Societat Catalana de Biologia. Corregiu-me si m'equivoco. I prèviament havia estat el coordinador de la Comissió Coordinadora Lexicogràfica de Ciències de l'IEC, oi? Ostres, ara no recordo el nom de l'especialista de medicina. Jo crec que sortia la... Pot ser que sortís a la fitxa? No, jo crec que no. No crec que no. A veure, també he de dir que nosaltres enviàvem el llistat a un especialista designat per la secció. No? Cada secció deia, doncs aquest farà això, aquell farà allò. I després entre ells ho parlaven tot. No? Llavors nosaltres... teníem, per exemple, recordo molt la Mercè Durfort, la doctora Mercè Durfort era una de les especialistes de medicina, però a nosaltres ens arribaven llistats de la Mercè Durfort, del doctor Carreras, vull dir que eren uns quants, no exactament el cas de darwinisme, no, hauria d'anar a mirar el llistat a mà a veure de qui era, perquè no ho sé. Molt bé, moltes gràcies. Diu Laia Vidal que ha estat un debat molt interessant, gràcies. I en Miquel Àngel Sánchez Ferris també, i la traductora que posa Pons Ferrés també dona les gràcies al Fernando Pardos, perquè ha estat molt interessant la seva resposta.